que ja tinc ganes. Eh, tinc el plaer de presentar el, el professor Federico Varese. El professor Varese és cap del Departament de Sociologia, professor de Criminologia i investigador sènior a la Nuffield College d'Oxford. La seva principal eh, àrea de recerca és l'estudi del crim organitzat, ha escrit sobre màfia russa, sobre la història criminal soviètica, la migració de, eh, de grups eh, de la màfia, la pirateria somalí, la dinàmica del comportament altruista i l'aplicació de l'anàlisi de xarxes socials a la criminologia. Actualment participa en projectes d'investigació sobre la dimensió de la governança de les bandes organitzades al Regne Unit, també sobre mercats de delinqüència i sobre la màfia russa és autor de nombroses eh nombrosos articles científics i de diverses monografies que són un referent en l'àmbit de la delinqüència organitzada i que han estat traduïdes a vuit idiomes diferents. Dit això, eh passo, donem el pas a la intervenció que porta per títol Production Trade and Governance: A New Approach to the Study of Organized Crime with Empirical Applications. Uh, thank you very much. It's a pleasure to be here. Moltíssimes and... gràcies. És un plaer per a mi estar aquí i gràcies a tots per haver-me convidat. Soc italià i no pretenc entendre-us i parlaré en anglès perquè sempre, sempre treballo en anglès també. Per tant, el que voldria explicar ara i parlaré durant uns 40 minuts aproximadament el tema de la confiança, la protecció i la governança. I, en certa manera, és com vaig arribar a treballar amb aquest tema i quines són les qüestions clau que m'interessen en aquesta recerca. I això és el que m'interessa i espero que vosaltres ho trobeu útil també per la feina que feu. No sé si puc jo mateix avançar les diapositives. Aquesta és una fotografia meva a la universitat. És el college on estic treballant jo a Nuffin College. Estava fent una entrevista a Sky News i em van dir de cap de la màfia, però eh, no sé, eh, això no és correcte. Eh? Ja us ho podeu imaginar. I diu després criminòleg de la màfia, que és parcialment correcte. Sí que sóc criminòleg, com has dit, sóc professor de criminologia de la Universitat d'Oxford i el meu nom també està mal escrit. No sóc Frederico, Bat Federico, sinó Federico, però en qualsevol manera he pensat que era una manera divertida de presentar el fet de que estudio les organitzacions que pertanyen a la màfia durant gran part de la meva carrera professional. Si sí, em seguiu bé, molt bé. Per tant, el que vull fer avui és donar una xerrada sobre, com he dit, les qüestions de la recerca que m'han interessat i una miqueta al meu zig-zag, no? Com he anat parlant... És la nova versió de la presentació aquesta o no? No estic segur. Heu carregat la nova? Tinc dues versions de la presentació que són molt semblants, eh? No sé si aquesta és la més recent. No, I think so. It very much. Mm, és igual, són molt semblants, no importa. Però el que volia dir-vos és que he estat pensant en el problema de la delinqüència organitzada si li podeu pujar una miqueta al micròfon físicament, si algú a sala em sent, si li podeu apropar una mica al micròfon. Estic pensant en la qüestió de l'ordre social i com les societats són organitzades. I ho he fet a través de l'estudi de la delinqüència organitzada. La raó per la qual penso que la delinqüència organitzada és interessant com a tema de recerca és perquè ens permet pensar en àmbits del món. Ai, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, molt millor. Sobretot en els mercats il·legals de delinqüència organitzada. Per tant, el meu interès sociològic organitzat era l'ordre social i he trobat que l'estudi de la delinqüència organitzada em podria portar a la resposta a aquesta pregunta fonamental. Intento parlar a poc a poc pels traductors. Eh? Normalment eh, parlo molt ràpid i nosaltres li agraïm moltíssim. Si sí, és una bona idea, no parla massa ràpid, diu el ponent. Per tant, el que voldria abordar avui són algunes qüestions clau, com confiança i protecció, que són els meus interessos teòrics, si hi ha una màfia russa, si existeix, com heu recordat, he treballat molt en l'àmbit de la màfia russa, és la meva tesi doctoral, evidentment eh, no és un tema rellevant per eh, com les màfies s'adapten a aquest eh, tema i també com funcionen les màfies, com es mouen. És el debat sobre delinqüència transnacional, però fins a quin punt és fàcil per la màfia desplaçar-se d'un punt a l'altre. I si les màfies són un producte cultural, és a dir, si les màfies són el producte d'un territori determinat, si són molt diferents en diferents llocs del món o si són semblants, de fet, a mesura que ens desplacem pel planeta. I després esmentaré un projecte recent en el que estic treballant sobre confiança, governança i protecció. Com he dit, aquesta és la meva presentació. Quan era jove, vaig anar a cursar un màster al King's College de Cambridge als anys 90. Eh? Eh, fa molts anys. King's College de Cambridge, llavors, era una comunitat pròspera, intel·lectual. Era un lloc fantàstic, fascinant, on ser-hi. Al mateix col·legi hi havia grans estudiosos i acadèmics. Un d'ells era Ernest Gellner, que és un estudiós molt famós, ara ja ha traspassat un antropòleg que ha escrit llibres molt interessants sobre nacionalisme, però també sobre l'ordre social a l'Àfrica del Nord. Anthony Giddens, evidentment, que era professor de sociologia. Bernard Williams, que era també un filòsof famós, també va morir. Caroline Humphrey, professora d'antropologia i havia treballat moltíssim en l'àmbit de Rússia, sobretot a l'Orient Mitjà i a Mongòlia. Hi havia fet treball de camp. I el centre de recerca de Cambridge era una comunitat molt pròspera i tenien molts projectes. Un sí. dels projectes Eh, parlava de la confiança, no? el concepte de la confiança. Eh, començava a emergir la idea de que, tot i que hi havia competència, i la competència és important, la gent també havia de cooperar. I, o sigui, és... Demanem a tots Hola. els participants que apaguin el micròfon, sisplau. Eh, eh, les persones que han de complir amb les normes. Per tant, aquest llibre va sortir quan era estudiant abans d'arribar a Cambridge, editat per Diego Gambetta, que era professor de sociologia, i ell, és a dir, aquest llibre, inclou a molts dels autors que he esmentat, Gernel, per exemple, Bernard Williams, i té una definició de confiança, que és bastant acadèmica, però espero que la podeu seguir. La confiança és un nivell de probabilitat subjectiva que un agent avalua que un altre agent o grup d'agents eh, a ser abans de l'acció eh, i com afecta. Si voleu confiar en algú, agafeu un risc eh, el risc de que la persona no farà el que ha promès. Per tant, eh, si deixeu... Eh, eh, hi ha un problema de confiança en les relacions socials. Com podem estar segurs de que la persona que està davant meu farà el que diu que farà i ho farà? i això ha estat reconegut com un problema central d'ordre social. Per tant, hi ha la qüestió de la confiança, la persona que rep la confiança i, per tant, hi ha alguna creença també sobre la conducta d'aquesta persona i hem de fer algun tipus de càlcul estratègic sobre si la persona eh, ho farà o no. Per tant, aquest seria un debat molt teòric, però també tenim a Diego Gambetta, que va escriure un llibre, que és aquest llibre que parla de la màfia siciliana. Aplica aquesta confiança a la màfia siciliana i la forma en la que defineix a la màfia siciliana és que és una organització que proporciona proporció quan no hi ha confiança. Quan no pots confiar a una persona que faci el que ha promès fer, hi ha una organització, una agència, que en aquest cas es diu Màfia, a Sicília, que proporciona certesa. Veu la màfia com aquesta agència que soluciona un problema que tenim en els mercats de delinqüència. El problema de confiança en aquests mercats criminals és molt gran perquè la gent promet enviar drogues que no les envia, promet pagar i després no ho fa i si la màfia està allí, si com està definida per Gambetta, aquestes transaccions passen de manera més fàcil. Això és el que vaig trobar realment fascinant, perquè aplicava aquestes grans eh, principis d'ordre social i de confiança i temes també en última instància de eh, governança en aquests mercats illegals. El llibre de Gambetta conté un seguit de propostes i d'afirmacions i, i diu que la màfia no és només extorquir, és fer alguna cosa, és proporcionar un servei, en aquest cas protecció. Evidentment, eh, aquesta protecció pot ser obligatòria, no voluntària. Fan alguna cosa que és necessària i que es podria considerar que és benvinguda. Això no vol dir que sigui una bona organització o ètica, que actuen segons la justícia o l'imperi de la llei, però vol dir que algú se'n beneficia de la seva existència. Això també significa que uh, també no es tracta només d'extorquir, proporcionen un servei i el tercer point, que el tercer punt que realment em va fascinar també, és que surten quan es produeix una gran transformació en l'economia i hi ha una transició cap a l'economia de mercat. Gambia, Gambetta estava estudiant el final del feudalisme i l'inici de les economies de mercat a Sicília al segle XIX. Sicília és un cas especial perquè l'economia de mercat o el capitalisme va arribar-hi molt, molt tard, al segle XIX. En altres llocs, i va arribar al segle XVI, XVII, a Itàlia, va arribar molt, molt tard i de molt ràpida, d'un dia per l'altre, gairebé. Entre... 1808 i 1810 els barons eren els que tenien la terra, es va passar de 6.000 acres de terra a més de 30.000 en 10 anys de terra en mans privades. Aquesta transició es va fer molt ràpida i les línies de propietat tampoc no estaven molt ben definides, no se sabia molt bé qui posseïa què. L'accés a l'aigua la, també era un tema controvertit. La transició va generar una demanda de de, de protecció que l'estat no podia proporcionar. Hem de recordar que als anys 90, quan estava estudiant, passava una cosa semblant a la Unió Soviètica, s'estava acabant i també estava arribant aquesta economia de mercat. I sorgiria una màfia a conseqüència d'aquesta transició? I l'últim punt del llibre de Can Beta és que les màfies no es mouen. Tot i que parlem de delinqüència organitzada transnacional, les màfies, de fet, estan molt arrelades al territori. Per exemple, la màfia siciliana, sobre, siciliana sobretot, està a la part eh, de l'oest de la illa. No està ni fins i tot sobre a tota la illa. Per tant, no es mouen. No canvien i no es mouen són una mica com la mineria, com una mina no, no, no es pot moure d'un lloc a l'altre. Aquesta afirmació és molt polèmica. Això va ser el que em va motivar a estudiar aquesta delinqüència organitzada transnacional. I el 94, com a bon estudiant de doctorat, vaig escriure el meu primer article en anglès fent aquesta pregunta. Sicília és el, la futura és el futur de Rússia, és a dir, si sortiri, sorgiria una màfia Rússia a conseqüència d'aquesta transició econòmica. Rússia ja estava experimentant una transició, però la transició no era del feudalisme, sinó a partir del socialisme o d'una economia dirigida per l'Estat o planificada per l'Estat. Per tant, era una economia dirigida per l'Estat a una economia de mercat. I tanmateix hi havia punts comuns perquè la gent va començar a tenir propietat privada, com va passar amb el pas del feudalisme a l'economia de mercat. I em vaig preguntar, pot que sorgeixi una màfia rússia? Aquí això no és fàcil de llegir, però aquí hi ha aquest diagrama en què es parla del final, del monopoli, dels mitjans de producció augmenten les transaccions, la gent en comença a intercanviar i un cop les persones intercanvien, torna el problema de la confiança, perquè aquí tenim propietat, s'ha de vendre aquesta propietat, algú la vol comprar, com podem estar segurs que les persones faran el que han dit que farien? Normalment tenim con contractes, economies de mercat que funcionen i si les persones no compleixen les seves promeses els podrem aportar als tribunals. Si l'Estat no compleix, eh, s'ha de demanar protecció i si l'Estat no dona protecció potser ho pot fer una agència autònoma que podria ser la màfia. Aquí és el que estava intentant representar en aquest diagrama. Això també ens diu que les màfies poden sorgir en nous territoris territoris, a partir de condicions locals, no necessàriament perquè es moguin d'un lloc a l'altre, sinó perquè les condicions donen lloc a la màfia, per exemple, a Sicília, i aquestes condicions també es poden donar en un altre lloc. Després d'haver escrit aquest article, vaig decidir viatjar a Rússia i fer una mica de treball sobre el terreny, etnografia, veure sobre el terreny si era veritat o no, com pintaven les coses sobre el terreny. I vaig, he trobat fotografies meves de l'època, malauradament aquesta no està dreta. Això vaig anar de Moscou a Perm, que és on vaig acabar visquent un any a Perm, l'any 94-95 i com poden veure, està a la frontera entre el que és la Rússia europea i Sibèria. En tren es tarden 24 hores d'anar de Moscou a Perm. Perm és una ciutat molt gran, de, gran de 2 milions de persones, una ciutat industrial molt russa. No hi ha minories, i vaig decidir eh, anar aquí per veure si la hipòtesi que havia presentat a l'article era correcta o no. Aquest és el nucli del, del doctorat que vaig fer a Oxford. Vaig a estudiar els mercats legals, legals. no vaig estudiar la prostitució perquè vaig considerar que era massa perillós. Vaig veure com la gent resolia disputes i arribaven a un acord en un mercat legal, amb, amb béns legals. A uh, Pern vaig fer un estudi etnogràfic de la ciutat, vaig viure-hi un any, més o menys. També em vaig casar allà, una persona de PERM, de... em vaig casar allà i vaig passar-hi temps, no vaig estudiar només la màfia, sinó el sistema legal. Funciona el sistema legal? I vaig recollir dades sobre casos eh, legals, quants casos arribaven als tribunals i com les tribunals, eh, quina incidència tenien a l'hora de resoldre conflictes entre persones de negocis, també la mobilitat social, què passava a la ciutat, què passava abans de, de quan era la Unió Soviètica i després quin tipus de feines tenien les persones, eh, què era important eh, en l'època soviètica i després quines persones havien arribat. També vaig entrevistar moltes persones que van portar el seu cas als tribunals, altres que no van portar els cas als tribunals. I també vaig entrevistar moltes homes de negocis que tenien quioscos a la ciutat. Era, això va ser el començament de l'economia de mercat, el començament del capitalisme. I era emocionant per mi, perquè era la primera vegada a la meva vida i potser l'única en la que podia veure el naixement d'una nova economia a aquesta escala. Aquestes són algunes de les fotografies que he trobat de l'època, són aquests petits kioscos que es man que es mantava. Vaig fer moltes entrevistes amb persones que tenien aquest tipus d'establiments, aquests kioscos estic davant d'un quiosc que es va cremar perquè la persona, la propietària, va refusar pagar a la banda local que li demanava que els pagués per protegir-lo. I, i, I fins i tot es va matar, van matar la noia que treballava aquí a la nit. I vaig fer entrevistes, pretenia ser un turista, que estava fent una foto com si fos un turista. Quins van ser els descobriments? Els... Moltes de les coses que deia Gambetta en el seu llibre sobre Sicília vaig veure que també passaven a Rússia. En algunes condicions, eh, la màfia no extorqueix, sinó que proveeix un servei. Molta feina de la que feia la màfia per als propietaris d'aquests quioscos era eh, reduir la competència. Les persones que tenien eh, la persona a la que li van cremar el quiosc perquè es va negar a pagar per la protecció cobrava menys eh, pels seus productes que els altres propietaris de quioscos i els altres, la competència estava contenta en certa manera que haguessin castigat en aquest propietari del quiosc perquè venia els seus productes més barats que ells. Si ho mirem des del punt de la vista de la víctima, de la persona en la que li van cremar el quiosc o de la dona que va morir, això va ser extorsió i violència horrible que ho va ser. però per altra banda, els que pagaven per la protecció, els altres propietaris de quioscos, estaven bastant contents pel que havia passat. I aquí el que vull dir és que l'extorsió aquí és un tema de punt de vista. Si ets dels que, estan que paguen per la protecció, et sembla bé. El servei que la màfia proporcionava no sempre era bo. De fet, a vegades era bastant dolent no proporcionaven molt bona protecció i a vegades no ho feien gent bé. Però si comparem amb la protecció que donava l'Estat, era molt dolenta la protecció de l'Estat. La protecció s'ha d'interpretar en un sentit ampli del text, de la paraula. No la protecció també inclou l'accés al crèdit. Un època un problema important a l'època és que els bancs no donaven crèdit als petits negocis. La màfia tenia accés eh, o donava accés al crèdit a canvi d'una comissió, també castigava els que es desviaven eh, a la comunitat, per exemple, i aquí estem parlant de pedòfils persones que no tenien un comportament adequat a la comunitat, la màfia els castigava. No semblava un mercat. Només hi havia una, un grup que et podia protegir, no, no podies pro decidir qui protegia. Tot i que Gambetta diu que la màfia està implicada en un mercat de la protecció, no és com un mercat, és més de tipus estatal. És a dir, només hi ha un grup al que pots recórrer per protecció. Hi havia una demanda de protecció que l'Estat no podia donar. La... Però era una situació diferent de Sicília, perquè hi havia l'antigua nomenclatura que dirigia la ciutat de Perm abans i que no necessitava la màfia, per tant hi havia una estratificació en aquesta demanda de protecció. Si pertanyies a l'antiga élite, el podies tenir un accés selectiu a l'Estat, que era molt parcial i corrupte. Hi havia una diferència clau entre Sicília i Rússia i és que en el cas de Rússia hi havia dos fonts de protecció. Cap de les dues eren universals i cap de les dues estaven disponibles per a tothom. Una font de protecció era l'antigua nomenclatura i l'altra era la, la nova màfia. La màfia protegia els nous empresaris. Sí, em seguiu? Sí, em segueixen? Vaig escriure un llibre, The uh, Russian Mafia, la màfia russa. Protecció privada en la nova economia de mercat. Va sortir el 2001, era la meva tesi de doctorat. Vaig tenir molta sort que John Le Carré, un gran novel·lista, que va morir malauradament fa poc i que es va convertir en un bon amic, li va agradar el llibre que jo havia escrit, va dir que era inspirador i vaig pensar, això m'ajudarà a vendre còpies del llibre. I em va anar molt bé el seu suport. Estava molt interessat John Le Carré en Rússia i vàrem col·laborar moltíssim en molts projectes després de que jo publiqués el llibre. Això que va ser el meu eh, moment uh, eh, de glòria i ell m'esmentava en algunes de les seves produccions. Però el que volia dir aquí és que es produeixen eh, condicions locals que poden portar a l'aparició la, de la màfia i poden sorgir un, en nous territoris. Pot sortir una màfia a, a l'Iraq, a Irlanda del nord. No és només un producte de Sicília. Hi ha màfies al Japó, a Hong Kong i a Nova York, per descomptat. Aquest és l'home que vaig entrevistar, Zikov, el cap de la màfia a Perm, és el que està a l'esquerra. És una fotografia d'una pàgina web. Aquí està bevent amb dues persones de Kutaisi, que és una ciutat de Geòrgia. Quan era a Rússia, vaig descobrir que aquest home, que era el cap de la ciutat, estava connectat amb altres caps arreu de Rússia, de, de tot el món, de fet, fins a cert punt. I no estava sol, sinó que formava part d'una fraternitat criminal més àmplia que existia, eh, que havia existit a Rússia des de l'inici del segle XX. I aquesta fraternitat es diu Vori Zakoni. Els Vori són el que jo anomeno màfia russa. Hi ha una expressió en Rússia, Vori Zakoni. Vori vol dir lladre, literalment, però vol dir un delinqüent, un criminal. I Zakon significa llei. El codi criminal és el zakon ni codis. Zakon vol dir llei en rus. I en aquest context, la paraula zakon significa codi d'honor. La, correcció, la traducció correcta d'aquesta expressió és un criminal que en respon a un codi d'honor. Aquest home que vaig entrevistar, que era el cap de la ciutat, era un membre d'aquesta fraternitat i tenia caps en tota l'antiga Unió Soviètica, a Georgia, Rússia i en altres parts de la Unió Soviètica. Aquí hi ha molt text en aquestes transparències. No espero que els el llegeixin tots o, o els segueixin. Aquesta fraternitat va sorgir en els camps de treball en els anys 1920-1930 té unes normes estrictes, és a dir, tenen un codi que es diu Panyatia, que és un sistema de creences col·lectives, és el que em podríem dir un codi. Per tant, tenen codis, tenen normes, i si una persona no compleix, no segueix les normes, se la castigarà, Recordo que vaig estudiar el cas d'un vor, algú que va rebre un càstig a Magadan a la part est de Rússia. El va castigar un, un tribunal i el van traslladar a Ucraïna els anys 50 i l'habilitat d'aquestes fraternitats de jutjar, i matar i, i, o, i dur a terme la sentència és, és sorprenent entre presons. No només és una banda en una presó, és tota una fraternitat criminal que eh, s'estén a través de tot el sistema, sobretot en el sistema penitenciari durant l'època soviètica. Es reuneixen en el que eh, di, parlen sobre temes d'interès comú, que es diuen sotka, i en aquestes eh, reunions s'accepten noves persones a la fraternitat, es reciten. Moltes de les normes i el comportament de la fraternitat s'assemblen als rituals de l'Església ortodoxa russa. Han agafat rituals de l'Església ortodoxa, com la màfia siciliana ho va fer amb la religió catòlica. Tenen una llengua pròpia, parla una mena de llenguatge propi. I el que em resultava fascinant és que quan algú entra en aquesta fraternitat i, va, i passa el ritual, se'ls dona un àlies, un nom nou. No només un àlies, sinó un nom nou. Perquè, per exemple, un àlies podria ser en Federico, que porta ulleres. Però aquí se'ls dona, de fet, un nom nou, com passa amb l'Església. I aquests Bori són eh, són els líders, eh, tenen una ideologia, la comparteixen amb els altres caps. No hi ha un cap de caps, no hi ha un que estigui al cap damunt. Tots són eh, caps que estan al mateix nivell. Durant l'època soviètica, la majoria d'aquestes persones estaven a la presó perquè era una societat totalitària i els Bori, com els coneixem, encara existeixen. Som, estan considerats molt perillosos. El 2011, el govern Obama va considerar els Bori com una, una, una organització de crim transnacional organitzat. El va posar al mateix nivell que la Camorra, l'MS-13, els Zetes. Eh, per tant, encara existeixen vaig passar molt temps estudiant els Bori i encara els estudio. Aniré una mica més ràpid perquè no vull passar més temps amb això. Aquest és el tipus de persones que parlaven, porten tatuatges molt elaborats al seu cos. Aquestes són fotografies fetes a les cel·les, a la presó, a Grècia. Aquest eh, és un tatuatge molt treballat diu eh, salvar i protegir Sant Nicolau, que és un dels eh, sants més importants de l'Església ortodoxa. També fan això i m'ho van donar això, m'ho van enviar per correu per deú que, que estava a la presó a Grècia. I també han passat a la cultura popular. aquí tenim a eh, dues pel·lícules, una feta a partir de la novel·la de John Le Carré, en la que parlen d'aquests Bori. He passat molt temps, per tant, estudiant els Bori i penso que he de saltar-me aquesta transferència perquè no tinc eh, temps. Vaig escriure un altre article sobre ells, no fa massa, i els vaig estudiar. Saltaré això perquè no tenim temps. Això, m'agradaria mostrar això. Les dades referents als Bori ara sobre la història de la fraternitat des dels 20 fins a 1920 a 2020. I podem veure el gràfic de les morts dels Bori. La pitjor època va ser durant la transició cap a l'economia de mercat. Va ser l'època més perillosa per la màfia, fins i tot més perillosa que l'estalinisme, el, el 38, quan molts van morir. Aquí Aquí tenim els anys 30, les centenars van morir durant aquesta transició. No puc entrar en detall aquí. Si volen preguntar-me més informació, tinc molts d'informació sobre els Bori. Aniré una mica més ràpid. Una altra cosa interessant és que els Bori, no estan a tot arreu en l'antiga eh, Unió Soviètica. Aquest és un mapa de Geòrgia i veiem que els bori només estan a certes parts de la República de Geòrgia. I l'important és que les màfies no són a tot arreu i això ens mostra que la majoria de boris a la República de Geòrgia estan a la capital, Tbilisi, Kutaisi, i tam, també a Batumi, Zikumi, en algunes parts eh, de la república, per algunes raons que eh, podem explicar. Em sembla que acabaré dient que després d'aquest treball sobre els Bori, vaig escriure un segon llibre, Com les màfies es mouen d'un lloc a l'altre, i després vaig escriure un tercer llibre sobre com s'assemblaven les màfies. Però potser m'agradaria dir per acabar que l'estudi de les màfies és relevant a nivell pràctic perquè aquestes persones s'escampen eh, i van a diferents països, però també és interessant a nivell teòric, perquè ens diu una cosa molt important sobre la forma en què funciona la societat. I espero que no uh, hagi parlat massa. Sí? Estic a temps? Sí? Ho deixaré aquí. Moltes gràcies. Tenim deu minutets per formular preguntes. Fins a les onze, em diuen. Mea culpa. Eh, tenim cinc minuts, doncs. Vale. Eh, és veritat. To have a lot more time. Oh, okay. Okay. <laughs> més temps. Estic in time. Tenim molts... Gràcies. Endavant, endavant. Em sap molt de greu. Endavant. Sorry. Alguna pregunta? Yeah, I mean, no, no, no voldria interrompre. Penso que és tan interessant. Penso que potser moltes persones tenen preguntes. Eh? Em disculpo per interrompre. Però el tema és que té més temps i si vol continuar amb la seva presentació. Té 20 o 25 minuts més per parlar. Sí, sí, estem, Sí, puc contestar preguntes. Sí, sí. Si tenim temps, tinc més presentació. Potser vol continuar parlant. He pensat que hi havia una pregunta, sí. Moltes gràcies, faré la meva pregunta en anglès. Ah, la faré en català i espero que sigui interpretada cap a l'anglès. Sí, eh, crec que eh, vaja, ha estat per mi molt interessant de, aquesta, aquest model d'explicació de la delinqüència organitzada i concretament la, la de tipus mafiós sobre la base del concepte de confiança, que crec que evidentment dóna molt joc i això està en la base del, de l'ordre social. Eh? Eh, això m'ha fet pensar en l'evolució que han tingut les dades eh de la Inquesta de seguretat pública de Catalunya, eh? És a dir, faig una pregunta per relacionar el que he explicat amb el que pot ser d'interès aquí, eh? on eh en totes les edicions que hi ha hagut en els últims anys s'ha anat observant una disminució de la taxa de denúncia el percentatge de delictes denunciats ha arribat en l'última enquesta a només un 26%. Me, cacos, les que raons no sé per les que la gent diu que no denuncia, totes tenen a veure, les més importants, amb manca de confiança. No confiança en la policia, no confiança en les institucions, sobretot no confiança en que la policia pugui fer res per resoldre el problema. Les altres raons totes puntuen molt més baix. No? I, I, a més, això jo crec que concorda amb una sensació que podem tenir des de molts àmbits, no?, és a dir, una crisi important pel que fa a la capacitat de les institucions de resoldre els problemes de la gent, no? problemes com l'ocupació de vivendes, em sembla que és una mica un símbol de la incompetència i la incapacitat absoluta dels governants i dels polítics per resoldre un problema, no?, és un exemple, eh? però em sembla que és un exemple que és bastant simbòlic no? d'una situació no? que genera desconfiança, que això porta que sorgeixen iniciatives per resoldre els problemes de la gent que demanen protecció, que demanen seguretat, eh? per altres vies. No? Clar, la pregunta seria per què aquí, amb aquestes condicions, de moment no ha sorgit una màfia o no ha crescut molt doncs, el fenòmens de tipus mafiós, no? o no s'ha importat una màfia russa, per exemple. No sé si és una qüestió de temps que això arribarà, o quines són les barreres que això ho impedeixen, també. Jo penso que aquí sí que, d'una altra banda, hi ha un funcionament de les institucions, de manera que a una organització mafiosa, doncs, clar, li surt molt car operar aquí, eh? perquè el risc de ser detingut, de ser empresonat, doncs, és molt elevat, no? No sé, m'ha fet pensar això la seva intervenció. Gràcies. Sí, moltíssimes gràcies. De fet, la propera diapositiva que m'ha va presentar parlava d'això, de com es desplacen les màfies, i ho faré però voldria abordar la primera part de la seva pregunta, el tema de la confiança, no? la confiança en les institucions. Penso que és molt important que hi hagi confiança a les institucions. Confiança a les institucions, per a mi, està relacionat amb una miqueta la governança extralegal. És a dir, hi ha persones que no confien en les institucions i això dona la possibilitat d'altres entitats d'esdevenir aquells reguladors o aquells Eh, policies no? o representants policials. No cal que sigui una màfia i les màfies no existeixen arreu, són organitzacions molt especials, com tu has dit, són molt difícils de crear i també difícils d'ampliar. No? Eh, penso que s'amplien sota condicions molt concretes, però són molt difícils de crear. Tot i així, podrien haver-hi altres entitats que, en certa manera, són benignes i positives, podrien ser fins i tot comunitàries, podria ser una església, però d'altres vegades no ho són. Anglaterra, és on jo vist que el Regne Unit tenim moltes comunitats. Imagineu això. Hi ha comunitats al Regne Unit que mai denuncien un delicte. Hi ha bosses de comunitats on mai hi ha denúncies de delinqüència o bé viuen al paradís o algú està resolent aquests delictes. I el que tenim al Regne Unit no és la màfia siciliana o russa, però tenim bandes, tenim i bandes organitzades que eh, són bandes molt sèries eh, normalment basades en la confiança que també resolen problemes comunitaris. Per tant, una de les meves recerques més recents és a Londres i vam fer una enquesta sobre tota la ciutat de Londres i vam separar bandes que són purament implicades en drogodependències d'altres que estan implicades en activitats comunitàries. Hi ha bandes a Londres que participen en organitzacions com clubs juvenils a Milà, Per exemple, també hi ha bandes molt violentes. Per tant, crec que la manca de confiança a les institucions és un problema molt greu, sobretot per les comunitats d'immigrants que no estan integrades, integrades. No estic dient que la màfia eh, sigui necessàriament l'única resposta, però podria ser una resposta negativa no benigna al problema i que crec que és un problema polític, un tema polític per a les societats i el govern. Per tant, no només la confiança en la policia, com tu has esmentat, sinó confiança en els tribunals, accés als serveis socials i imagineu en una societat on tenim una comunitat d'immigrants molt ampla, sense papers, per definició, no poden acudir a l'Estat. Per tant, estan en un risc típic de ser presa d'altres entitats. Per tant, crec que aquest treball, tot i que sembla molt teòric, el tema de la confiança, governança, etc., de fet, es tracta d'una aplicació molt concreta. I si encara tinc 10 minuts... Sí, em queden 10 minutets? Sense les preguntes, molt bé. Crec que el tema que tu has plantejat, de fet, es referia a les següents diapositives que volia presentar, que són... Bàsicament, crec que podem passar del concepte de Bori, però el Bori és una màfia, eh? tal com nosaltres ho definim. I també en són una màfia que s'ha adaptat molt bé al període de la postguerra, perquè continuen existint. Per tant, aquesta fraternitat criminal, tot i que va morir molta gent als anys 90, també van ser capaços de sobreviure. I el que resulta extraordinari sobre els Bori és que, com a màfia siciliana, Eh, són institu... a diferència de la màfia siciliana, perdó, són institucions que han sobreviscut durant segles. La màfia siciliana, dos segles, no tantes institucions han sobreviscut. Quants negocis eh? Eh, encara existeixen de fa 200 anys? No tants. Algunes universitats sí, encara, però no n'hi ha tantes. Per tant, es tracta d'organitzacions altament resilients, organitzades d'una manera molt eficient i efectiva, i les organitzacions on hi ha els caps sobre el terreny que controlen el territori i que després coordinen, es coordinen entre si en un territori molt ample, sense que hi hagi un cap dels caps. Per tant, els Bori encara existeixen, han canviat les normes, després de la caiguda de la Unió Soviètica han canviat la nomenclatura i també han sortit de presó i ara controlen el, una secció del mercat. Aquí tenim una fotografia d'una persona que vaig conèixer durant un aniversari al que vaig anar i ell estava fent nous moris i va morir. Era el cap local que va morir i aquest seria eh, el seu retrat a la ciutat de Pern. I és molt car eh, fer aquest tipus de monument. I aquí tenim com està enterrat, on està enterrat el cementiri de Pern i la manera en què funciona és que has de seure allà quan no hi ha neu i pots veure un vas de vodka a eh, la seva memòria. És una manera de retraumatjar aquesta persona. Per tant, hi ha una combinació del tradicional i el nou en aquest tipus de monument per a aquest tipus de persones. Són persones enterrades a les principals esglésies de Rússia i ara volia parlar de la pregunta que tu m'has fet, que és el tema del proper llibre que publicaré. Les màfies es desplacen? Estem parlant de si hi ha una màfia russa a Catalunya. Evidentment que no, no és tan gran. Sospito que no, que no existeix. I la pregunta que estava plantejant amb el meu segon llibre és aquesta. Si les màfies són el resultat de la transició al mercat, de l'economia de mercat, com jo estava estudiant durant el meu doctorat, com és possible que emergessin en un territori on no hi ha una nova economia de mercat, com el nord d'Itàlia. I també l'argument de Gambetta és que les màfies estan tan connectades eh, al territori que com la mineria no? i no es poden desplaçar. Si coneixeu la història de la màfia a Itàlia des dels anys 70 fins ara, és que les màfies sí, s'han desplaçat cap al nord, per tant, l'anècdota a Itàlia és que la màfia siciliana i l'Andràqueta també ha passat de Calàbria a Piedemonte, a Lombardia, a la regió del Veneto. I, evidentment, hi ha alguna cosa estrany en l'argument de Gambetta, que les màfies no es desplacen, perquè sí que es desplacen. Potser no és fàcil, però sí que es desplacen. I el meu proper llibre volia qüestionar which condition they succeed in, in becoming Segueixen estar arrelats en el nou territori i sota quines condicions no ho fan. I aquest seria el segon llibre. I entre altres coses, en aquest nou llibre he estudiat un grup de màfia en concret de Juiz Sayona que està a Calàbria, que és el, el llibre de la màfia, eh, que als anys 50 i 60 i 70, evidentment, va tenir un grup tenia un grup a Pedemonte a Verona i és la capital de Verona. I en aquesta història, en concret, la ciutat de Vardonetia és la ciutat que va ser la primera a Itàlia que s'ha expandit per la penetració de la màfia. I Vardonetia és dels orígens d'Andretta, que va apagar també el procés polític perquè la màfia eh, havia agafat el procés polític, és a dir, que va ser prohibit pel Ministeri d'Afers Interns. I alhora es va afegir una altra a Verona, tenia un lloc a Verona i per mi va ser una recerca molt interessant perquè aquí tenim el mateix origen de la màfia intentant passar a diferents llocs aproximadament i evidentment, tot i que són molt diferents, al nord d'Itàlia és molt semblant des del punt de vista de la confiança i des del punt de vista de corrupció, cultura i per mi era pràcticament com un experiment natural, eh, un experiment eh, perquè, eh, en el cas de Bardionetia, eh, la màfia era molt exitosa. En el cas de Verona, ha fracassat en l'arrelament i després d'uns quants anys doncs, van abandonar no, aquesta zona. Incidentalment, el Mafia for Crime de Piedemonte és responsable de l'assassinat del fiscal en cap de Turí un dels assassinats de la màfia més grans d'Itàlia. Per tant, el cap del fiscal de la ciutat de turín va ser assassinat per aquestes persones. No? Són persones molt i molt perilloses. Per tant, el que jo vaig fer va ser... Ja, ja sé que no tinc temps. O sí, sí que tinc molt de temps, però no tant de temps. He estudiat els edificis, les llicències dels edificis i molts dels mercats de la construcció bardonequi. Què va passar als anys 60 i 70? Va haver-hi un boom massiu bardonequia de la construcció. La història de bardonequia, no sé si tinc la fotografia aquí, la història de bardonequia és que als anys 50 un cap gran, o va ser obligat a anar a viure a bardonequia per una sentència estatal. Subjorno brigato. És, és a dir, que Itàlia té una política molt boja. Si pertany a la màfia, però no hi ha prou proves per posar-te a la presó, doncs quedes subjecte a una ordre a desplaçar-te fora del teu territori, facilitant, evidentment, que es disseminin no, aquestes organitzacions. És el giorno brigato en italià. És a dir, el reassentament obligat aquesta persona estava subjecta a això i va escollir anar a viure a Bardonecchia. Però quan arriba a Bardonecchia, que és una ciutat que està es pot esquiar, però no molt més. Després d'arribar, i per raons totalment independents, va haver-hi una transformació massiva de l'economia local de Bardonecchia. Ja. Persones de Torí i de Milano van començar a comprar i construir eh, cases per anar a esquiar, i aquesta és la gràfica dels nous permisos que es van concedir i, per tant, un augment massiu no? de la construcció local i l'economia local. Per tant, què va passar? Va passar que els empresaris locals, els constructors en l'economia local no tenien prou persones per treballar en aquest nou mercat. I aquesta persona, aquest cap tan greta que estava allà ja per altres motius, perquè va enviar allà a ja l'Estat, la policia, va organitzar un mercat informal un mercat informal de treballadors i ell va organitzar a totes aquelles persones que treballaven en aquestes canteres. Hi havia persones que estaven treballant en la construcció d'aquestes noves vivendes. Per tant, va organitzar un labor lacquitary i els controlava i els obligava no a apuntar-se no a apuntar al sindicat, és a dir, no utilitzar el tipus de protecció estatal. I això va ser molt favorable pels empresaris locals, perquè tenien una mà d'obra excel·lent. Teníem una combinació d'una millora econòmica, una persona que organitzava la força laboral, els treballadors que estaven forçats a obligar, obligats a treballar en condicions molt dolentes, però tenien feina perquè hi havia molta migració del nord d'Itàlia. Per tant, estaven contents de treballar-hi. Una altra cosa que va fer el mafiós va ser reduir la competència des de fora. És a dir, que si eres una empresa de la construcció que volia construir a Bardonecchia, se t'habitava eh, de manera violenta. És a dir, que la gent moria eh, en un parell de mesos. I suposo que és clar. I aquestes són les condicions locals que donen lloc a la màfia eh, tenim una persona que hi ha, ja tenim la transformació massiva, els empresaris, els constructors de l'economia local, que és una mà d'obra dorsal que pot treballar-hi allà i també controla el mercat i redueix la competència. I aquesta és la combinació de factors que permeten a la màfia local arrelar-se al punt de que un dels constructors locals es converteixen en alcaldes de la ciutat, treballen i col·laboren estretament amb els caps i van a presó perquè l'Estat, després de 15 o 20 anys, els resten. I, per tant, per mi, aquestes són les condicions que segueixen sent locals, però que permeten a la màfia emergir des de fora i tenim, per tant, una manca de presència estatal. Tenim l'interès dels empresaris locals i tenim una aliança entre l'economia i la màfia a la ciutat. I tenim l'economia local que es benefia de l'existència de la màfia. Per tant, no és que la màfia es força a aquests empresaris, sinó que volen la màfia perquè els proporciona eh, treballadors que hi treballen. Aquest és el segon llibre, que és Màfies en moviment, que també ve amb una cita molt interessant de John Le Carré. I el llibre està organitzat d'aquesta manera. És a dir, que tinc dos casos de la mateixa màfia intentant arrelar-se en un nou territori, en un cas ho aconsegueixen, en altre fracassen. Per tant, difereixo de la gambeta original, que ja està ja present, perquè estic dient que les màfies sí es mouen i poden arrelar-se, però en certa manera, d'acord amb el gambeta, no és fàcil i de vegades no ho aconsegueixen. Per tant, no sempre que ho proven ho aconsegueixen. I he escrit un altre llibre, i penso que aquestes són les condicions generals perquè emergeixi la màfia. Disseminació de la propietat ràpida, augment dels actius i nombre de propietaris, eh, presència de disputes entre els propietaris i els depredadors, van la inestabilitat de l'Estat per garantitzar protecció, persones formades a l'ús de la violència, a natur i quan s'especialitzen es converteixen en proveïdors autònoms de protecció privada. Quan parlo de màfia, estic parlant de màfia en general, eh, no necessàriament la màfia tradicional, sinó la màfia que pot ser una màfia nova. Per tant, per mi la paraula màfia es converteix en un concepte general que es pot aplicar també a la màfia no tradicional. els sicilians, els russos i els americans, per exemple. Per tant, són eh, condicions generals que donen lloc a l'aparició d'organitzacions que s'assemblen a la màfia. I, per tant, aquí és com emergeixen l'origen de les màfies en diferents països i en el cas de Sicília o el Japó o Rússia, el que la màfia estava fent és proporcionar protecció en els drets d'accés a la terra, a subministres d'aigua, etc. En el cas de Hong Kong, la màfia donava protecció o control al mercat laboral i aquests són els atxos de Hong Kong. I en el cas dels Estats Units, eh, a l'època de la prohibició. A l'època de la prohibició tenim un mercat massiu, una transformació massiva de l'economia local, la gent vol comprar i vendre alcohol, eh, però no poden anar a cort. Si sí infligeixen la llei i, per tant, gràcies a la prohibició esdevenen molt importants. Per tant, aquí és com apareixen les màfies en general, apareixen sobre la protecció dels drets de la propietat com a matèria prima legal o il·legal i la transformació massiva de l'economia local sovint dona lloc a aquestes organitzacions podria ser la transició al mercat a Rússia, un fenomen massiu, o podria ser el petit context de Bardonecchia, però pel context local és enorme. I, evidentment, la prohibició, que és un tema que m'interessa moltíssim i que esmentat al llibre, la prohibició de l'alcohol va donar lloc també a la màfia italoamericana com a organització nacional a l'oest dels Estats Units. Existien abans, però no estaven involucrats en proteccions en general i estaven fent a manonera o estaven fent robant cotxes o cavalls. És a dir, delictes eh, insignificants. Encara en seguiu? em seguiu? que queden cinc minutets, oi? Molt bé. L'últim llibre que he escrit, i aquí sí que acabaré, us ho prometo. És un tercer llibre i la qüestió, que seria el tema final que volia jo abordar, és que si creieu tot el que us he explicat fins ara, la qüestió final o definitiva que em pregunto és si les màfies tradicionals són un producte només del seu territori, si són un producte cultural. Evidentment, hi ha un debat enorme. La màfia siciliana sorgeix a Sicília perquè hi ha una cultura siciliana que fa que els sicilians siguin més vulnerables. És un argument molt fort a Itàlia, per exemple. És un argument que s'utilitzen per els partits polítics que pensen que el nord és millor que el sud i com la Lliga, la Lliga del Nord. I, per tant, la pregunta que jo m'estava fent en aquest llibre és precisament aquesta i la meva resposta breu és no. Crec que el que estava intentant mostrar i segueixo mostrant aquí és que les màfies de fet són virtualment idèntiques en el temps i l'espai. Les cinc màfies, Cosa Nostra, Yakuza, Triads, la màfia russa i la màfia italo-americana són sorprenentment semblants entre si, increïblement semblants. Tenen normes virtualment idèntiques és a dir, si mires les normes i els rituals, quan accedeixes a la màfia, te donen les normes, no? el xaconi o tota la llei. Són virtualment idèntiques. Per tant, esdevens membre del Yasuka i Yakuza i són les mateixes normes que Sicília. No dormis amb la dona d'algú de l'organització, no parlis amb la policia no facis trampa, subeix les normes, són virtualment idèntiques, pràcticament idèntiques. I l'estructura organitzativa també és molt semblant, com estava intentant explicar abans. No són organitzacions amb un cap que controlen tota l'organització, és virtualment impossible fer-ho. I sí, sinó que són grups localitzats amb un cap, el cap de Bardonec, el Marinella a Calàbria, per exemple, i després els CAPs parlen entre si dins d'una organització, és a dir, que es coordinen. I, en certa manera, la mafia russa, que són tots els CAPs quan es reuneixen junts i parlen, o la mafia siciliana és el mateix, i també penetren en mercats molt semblants totes aquestes màfies, el mercat de la construcció, els negocis locals, les botigues, etc. I també el que és fascinant, i és un tema que crec que encara s'ha de resoldre, tot i que no tinc una resposta, aquestes màfies tradicionals exclouen a les dones. Les dones eh, no formen part de la màfia. És un trencat closques, no? perquè la cosa ha canviat moltíssim en la participació de la dona en el mercat laboral, la delinqüència, etc. però encara estan excloses. Les bandes, eh, evidentment, sí que ofereixen lloc a les dones, però les màfies tradicionals no. Podem debatre per què. I, com he dit, les normes són molt semblants. Ho veig al teu cap. Eh, Ajudeu-vos. No t'acostis amb els noms, eh, no informes a l'organització, no... Eh, si hi ha una norma en el mercat sicilià que és bastant peculiar, que és no protegir la prostitució al mercat de Sicília, eh, doncs no hauria estat involucrat en la prostitució. És l'única norma peculiar, tota la resta és idèntica. Per tant, he escrit un llibre que és la vida de la màfia, que està escrit amb un estil més narratiu i que ha estat traduït a diversos idiomes, fins i tot en castellà. La vida de la màfia. I crec que us he explicat tot el que us volia explicar. Ara sí, arribo al final de la meva xerrada i suposo que les meves conclusions serien que hi ha aquests temes de confiança i de protecció i de governança. I ara he rebut una beca molt ampla de la Unió Europea, que és la BKN i que m'ha permès construir un equip a Oxford on estem estudiant temes que estan relacionats amb la governança criminal de tot el món i tenim un projecte de cibercrim, que és el com amb el que he estat treballant podem parlar. Estem intentant escriure una enquesta de cibercrim, ciberdelinqüència, per mapejar els països on és més prevalent i ho creieu o no, aquesta base de dades que no existeix. Volem construir les mètriques de la ciberdelinqüència de tot el món, entenent que la ciberdelinqüència no està distribuïda de manera uniforme i hi ha alguns hubs de delinqüència organitzada en tot el món, com a Ucraïna, Rússia, Vietnam, Brasil, i, per tant, alguns països són més propers a la ciberdelinqüència que d'altres. Després, un altre projecte de ciberdelinqüència, eh, estava parlant de Londres, i no tingam i després tenim també, continuo treballant amb el BORI, intento reunir més dades, amb ells, i tercer o quart, tenim un projecte d'enviament transnacional de drogues. És a dir, que un dels membres del meu equip està a Colòmbia, a Medellín, fent entrevistes i corregint evidència sobre com uh, funciona l'enviament transnacional de drogues de Latinoamèrica a Europa. I la fascinació d'aquest tema en concret és que realment parla del tema de la confiança. Per què hem de confiar? Se suposa que han de pagar diners i algú que potser no està pagant aquests diners a temps, envies les drogues, després si aquesta persona et paga o no, com has resolt una disputa, si la persona no et paga o no t'entrega les drogues. I és fascinant perquè parla també del que segurament ha passat amb l'època medieval. En l'època medieval tenim el mateix problema, no? Eh, tenim productors de Costa Florència, venent-lo als venedors de Londres, però cap estat pot solucionar el problema si sí, és sí, un problema. Com resoldre aquest comerç a llarga distància? Aquests són els quatre projectes, ciberdelinqüència, governança criminal i eh, línies no tradicionals, la màfia russa i com governen les presons i fora de les presons i com funciona el comerç a llarga distància. Crec que ja he parlat prou i ha estat fantàstic respondre les vostres preguntes i ha estat un plaer estar aquí. Gràcies. Ara sí, donem pas a les preguntes quan toca. No sé si hi ha alguna pregunta a la sala. Endavant, Patricia. Bon dia, gràcies. La faré en català i, bueno, en primer lloc, agrair la ponència del professor Varese. M'ha semblat molt interessant. Jo no, no és un àmbit que conegui, no és la meva part d'àmbit de, àmbit de recerca, però m'ha servit per, bueno, per submergir-me molt directament en, en, els conceptes, en el, en, en el nucli de funcionament dels grups. I tinc dues curiositats. La primera, si ha estudiat quins elements són necessaris per desarticular aquests grups de forma definitiva, perquè la sensació que hi ha és que són molt resistents i saber si ha estudiat quines són les variables que fan que siguin tan resistents. I en segon lloc, saber si un cop hi ha una detenció o una desarticulació del grup, què passa quan estan dins de la presó? Això és una pregunta potser també a fer més al company que vindrà més tard però si vostè coneix eh, com funcionen un cop estan dins de la presó. Si continuen amb el funcionament, si no, com... En fi, és una curiositat, eh? Com, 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 com sobreviuen, diguéssim. Gràcies. Um, thank very much. Um, so yes, no, I... Moltes gràcies. Sí, he, he pensat i estudiat molt sobre el final de la màfia també han anat disminuint. Les tríades de Hong Kong sembla que han disminuït moltíssim. Penso que hi ha dos variables, dos conjunts de variables. Unes venen de situacions que no, no, no estan concebudes per atacar la màfia, però que ho acaben fent. Una és la globalització, la revolució d'internet. Això ha fet que desapareguessin mercats per la màfia. Quan jo era jove, per exemple, anava a comprar bitllets d'avió amb una agència de viatges. Ara ja ho faig uh, per la Internet. La màfia, és difícil per la màfia extorquir a eh, través en línia. Penso que la globalització, la innovació tecnològica ha tingut un impacte, un impacte a l'hora de reduir la manera com actua la màfia. Un segon element són polítiques que tenen eh, l'objectiu de reduir el poder de la màfia. I no només es tracta de d'arrastar de, de els caps i tots ens n'alegrem molt i se'ls ha d'arrastar. Però, per exemple, si pensem en el cas de Sicília, hi ha hagut eh judicis, eh, normes, quan s'arresten 500 persones, tots els caps estan a la presó menys un, i, i tanmateix la màfia siciliana continua. L'acció policial, la repressió és molt important, però no és l'única resposta. Penso que tornem al tema de la confiança en les institucions, en la comunitat. Un dels projectes que he del Regne Unit és la participació de la policia amb la comunitat i crear confiança per part d'aquestes comunitats envers la policia i l'Estat i no confiança envers les màfies. Perquè el fet no és per mi tant que, les, que aquestes bandes venguin drogues. Penso que el que és perillós realment és el moment en què una persona normal s'adreça al líder de la banda quan té un problema amb el veí. O, o, amb el fill o amb la filla i s'adreça a aquest líder de, de la banda. O un problema amb el lloguer, per exemple. Aquí és quan la comunitat es converteix en part d'aquest món eh, delictiu, criminal. I penso que a la policia això els hauria de preocupar. Vaig llegir fa poc un estudi sobre la màfia siciliana de 2019-2020, en l'època del Covid de fet. Hi ha històries extraordinàries de empresaris locals que van anar als caps de la, es van adreçar als caps de la màfia per solucionar problemes de lloguer. Eh, Dia, aquesta persona no em paga el lloguer. En comptes d'anar a un tribunal, van adreçar-se als caps de la màfia. I quan hi ha quan la comunitat confia més en les institucions, li prens poder a la màfia. Això no soluciona el problema de les drogues, evidentment, perquè aquesta és una història diferent, no, que no he estudiat. Hi ha un gran mercat, una gran demanda de, de, de drogues i, i, això farà que es, es continuïn produint. Per exemple, si la marihuana és il·legal. Pel que fa a la presó, quan van a la presó, els, rus, els russos estan molt acostumats a estar a la presó. Aquests caps es forma part de la seva cultura i dirigeixen algunes presons. Els de la màfia siciliana no li agrada anar a la presó i, per tant, intenten no acabar a la presó. Però continuen en anti, i continua existint la màfia quan eh, estan a la presó. El que és perillós és ajuntar aquests caps. Eh, quan estan concentrats en una, en una presó, l'MS13, aquesta banda que va venir de Los Angeles, es va començar a estendre a Guatemala i El Salvador, i el govern va posar tots els membres de l'MS13 en una presó. Va ser una mala idea perquè es van poder coordinar. És una cosa que no he estudiat molt, però penso que la presó pot ajudar en certa manera la màfia perquè poden reclutar persones a la presó per la seva organització. Hi ha una, un estudi sobre l'efecte negatiu de la presó. Eh, no es pot evitar la presó. Algunes persones pensen que sí, però, tot i així, la presó és un lloc molt perillós. Per això cal anar molt en compte a l'hora d'enviar persones a la presó, sobretot joves, perquè les persones, les màfies floreixen a la presó. Hi ha boris a la presó a Itàlia i a la presó han triat un nou cap per Itàlia, d'aquests Bori, i sembla que alguns d'aquests Bori a Itàlia no volien sortir de la presó perquè volien votar en aquestes eleccions per escollir el cap dels Bori a Itàlia. No els espanten a la presó, forma part de la seva feina. Nosaltres ens espantaríem a la presó, però ells ho troben part de la seva feina. No és una cosa que jo hagi estudiat directament, però és un gran problema. Sí. Thank you. El, hi ha alguna altra pregunta? Sí. Bon dia. Eh, jo volia fer una pregunta en relació als grups criminals, no sé si anomenar-los màfies o com, que estan a la part oculta de, de la xarxa. És a dir, tota la part que no, no, coneixem d'internet, tota la part aquesta profunda eh, on es produeix venda de persones, tràfic d'òrgans, de persones, eh, realment crims, vull dir, penso que són atrocitats eh, que, de les que hem sentit a parlar, però que no podem, potser, la gent de carrer tenir mostres de que això està passant, però sí que tenim determinada informació. Llavors, eh, aquestes organitzacions criminals que ningú pot visualitzar perquè no, estan, no són aparents, perquè no es poden localitzar, perquè estan en un espai que no existeix, per entendre'ls, eh, com, com es pot eh, conèixer tot això i com es pot treballar per acabar amb aquestes, amb aquestes organitzacions? Moltes gràcies. Thank you very much. Um... Gràcies per la pregunta. És un fenomen molt interessant. El trobo fascinant i molt perillós i terrible. He estudiat ciberdelinqüència una mica i un dels meus estudiants va escriure un llibre molt bo que es diu La indústria de l'anonimitat. Es diu Jonathan Gustavo és un llibre fantàstic. La meva visió que potser és una mica estranya, és que només estan ocults fins a cert punt. Hi ha països que acullen més ciberdelinqüència que d'altres. Vaig anar a Romania, per exemple, que es considera un nucli del ciberdelic de la ciber ciberdelinqüència a Europa. Vaig anar a Butxa, que es considera el centre de la ciberdelinqüència a Romania, i vas allà i mires la policia local, que és molt corrupta, els polítics locals, que també estan, van acabar a la, la presó, l'alcalde el van detenir. I aquesta és la raó per la qual aquesta ciutat es va convertir en tan important. I és perquè hi havia factors fora d'internet que van permetre que la banda prosperés i que la banda en aquesta ciutat estava molt implicada en fraus a través d'internet. Vendre, per exemple, vacances fraudulentes a Espanya hi ha factors, per tant, que estan fora de la xarxa, fora d'internet, que expliquen per què alguns països tenen més ciberdelinqüència que d'altres. I en aquest projecte de l'estudi que volem fer, de l'enquesta que volem fer amb diferents experts que ens permeti veure per què la ciberdelinqüència és més comuna en alguns països que d'altres. A Rússia és molt freqüent la ciberdelinqüència Gozi, un dels virus més potents que s'ha fet mai, es va fer a Rússia, perquè Rússia permet operar lliurement sempre que ataquin a objectius fora de Rússia. És difícil enxampar aquestes persones, però també existeixen fora de la xarxa. Aquestes persones són persones reals, són humans. Eh, els que estan darrere de l'ordinador, no estan a tot arreu. Poden ser, evidentment, en qualsevol país, però eh, alguns països tenen més possibilitats que d'altres. Eh, aquest és el primer punt. Hi ha una dimensió fora de la xarxa d'aquesta ciberdelinqüència. I la segona cosa que voldria dir és que hi ha dues estratègies per combatre la ciberdelinqüència a la xarxa. Una és tancar la pàgina si recordem Silk Road, era una pàgina on persones vendrien, venien tot tipus de coses, incloent drogues, pornografia, armes, i el que els Estats Units i l'FBI va fer va ser tancar la pàgina web. I ara, si anem a Silk Road, veiem... Eh, aquesta és una escena de crim, no s'hi pot entrar, és el que veiem. I què va passar després d'això? Es va reproduir aquesta pàgina en un altre lloc. En, es van crear dues eh, pàgines molt similars. Sí, per tant, està bé tancar la pàgina, però no va solucionar el problema. Amb alguns col·legues estem pensant en altres estratègies per fer front al problema i aquesta pàgina estava basada als Estats Units, però si, per exemple, la pàgina té la seu a Rússia, l'FBI no pot anar a Rússia. Per tant, en Rússia hostatge la majoria d'aquestes pàgines web. Una es diu Dampedusa, eh, com la illa eh, fent referència a l'illa italiana, i n'hi ha d'altres. Per tant, a vegades, encara que es vulgui tancar la pàgina, no es pot perquè està de Rússia. Què es pot fer? Potser sembla que no molt, però una cosa que es pot fer, i tornem al tema de la confiança, i és un tema pràctic, podem intentar injectar dosis de desconfiança entre les persones que fan servir entre les persones que venen i compren coses en aquestes pàgines, perquè és el que fan. I estem fent un experiment ara per veure si això funciona. L'experiment implica crear comerciants falsos que donguin un feedback fals que donin un feedback fals sobre el que han comprat o es presentin com algú que ven alguna cosa i que no la venguin. Són dues estratègies que estem provant en un experiment en línia per veure si això redueix el nivell de transaccions, aquesta desconfiança. Hem fet un pilot que ja s'ha publicat i ara farem l'experiment principal. I hem vist que baixa aquest nivell de transaccions quan fem servir aquestes estratègies de la desconfiança. No sé si té sentit el que he explicat. Sí, s'entén? És la meva, el que penso sobre el tema. És molt difícil aturar això completament però la política de tancar les pàgines web realment no funciona. Una, perquè les pàgines poden estar hostatjades a Rússia o a la Xina, o encara que no siguin, tornen a sortir. Per tant, la idea és tornar al tema de confiança, injectar aquestes dosis de desconfiança quan es fa aquesta transacció comercial i aquesta podria ser una política que adoptés la policia. No, no és que aturi aquestes transaccions, però almenys les fa més difícils. Volia fer alguna pregunta, formular alguna pregunta de les que s'han deixat via streaming. Laura Vera, she formulated the question in English. She said, is the mafia created when the state is failing? Es crea la màfia quan l'estat és més dèbil, oferint protecció, eh, habitatge, i si aquest és el cas, amb la crisi a Europa, com es pot evitar? Què hauria de fer l'estat i els governs? Pots tornar a llegir el principi de la pregunta? La màfia es crea quan l'estat fracassa. Per exemple, a l'hora d'oferir seguretat a llocs de treball. Sí, penso que sí. Sí. Em posen una pistola al cap i dius si estàs d'acord o no? Jo diria sí. Hi ha una relació entre el fracàs de l'estat i la màfia. No el fracàs d'un estat no sempre porta a la màfia, però penso que quan un estat fracassa és una condició perquè la màfia existeixi. Aquest fracàs pot ser de diferents tipus. A vegades el fracàs és, in, és inevitable perquè hi ha algunes coses que són il·legals. Per exemple, no es pot legalitzar la pedofília, no es pot legalitzar l'explotació, hi ha algunes zones que l'Estat, per definició, ha de mantenir aquestes coses il·legals. El que preocupa és que hi ha mercats legals en el que l'Estat fracassa i això obre la possibilitat, obre la porta a l'aparició o a l'entrada de, de la màfia o d'aquestes organitzacions. I en el cas de Bardonecchia hi havia una connexió entre el mercat legal i aquestes activitats. Sí, sí, sí. penso que aquesta afirmació no és incorrecta. I també pregunta per què va triar Perm i no una altra ciutat a Rússia? Per què no a Moscou i al districte de Solncevo? Sí, bona pregunta. Quan fas treball sobre el terreny, sempre has de pensar on aniré a dur a terme l'estudi, quin lloc triaré. I és una decisió molt important per a l'hora de fer una feina etnogràfica. Jo volia triar un lloc que fos a Rússia, que no tingués minories ètniques eh, importants, com els tajics, perquè possiblement no, no hagués pogut entrar-hi. Perm és una ciutat bàsicament russa des del punt de vista ètnic, 90%. Era una ciutat que tenia una economia de mercat que, que, que prosperava. Era una ciutat rica. I una altra raó és que hi havia un programa d'intercanvi entre PERM i eh, la Universitat d'Oxford, quan jo hi estudiava. Hi havia moltes persones d'estudiants de, d'Oxford que hi havien estat. Per tant, semblava més segur una opció més segura perquè hi havien anat altres persones. No vaig triar Moscou perquè vaig pensar que Moscou com a ciutat ja s'havia estudiat més tot i que potser no component de la màfia, però Moscou estava molt al, al mig de tot i jo volia estudiar alguna cosa que fos fora de la capital. La raó principal és que vaig pensar que era una ciutat amb, amb una majoria de població russa i amb una economia pròspera. Gràcies. No diu que no és el tema en qüestió, però li agradaria saber eh, si la màfia es pot relacionar amb productes prohibits, com són les drogues, eh, no significa que una descriminalització d'aquestes, com la que comentava Antonio Escoatado, eh, podria significar teòricament que aquestes màfies, entenc, eh, en deixarien de formar part? Yeah. <laughs> crec que el, el que diu és es... Sí, hi ha una de discre... Si la màfia, interpreto, eh, jo he de llegir les preguntes eh, literals, però interpreto, que el que diu és que si les, sabem que les màfies formen part d'activitats il·legals, no tràfic, com, de, com les drogues, per exemple, doncs poder una manera d'evitar que les màfies dominessin o, o diguem que portessin a terme aquest tipus d'activitats il·legals, el tràfic de drogues, seria discriminalitzar les drogues. Ah, yes yes, yes, I, I, was very clear, the question. yes, of course. Sí, la pregunta era molt clara. Sí, aquesta seria una solució. I penso que hauríem d'anar amb compte a l'hora de criminalitzar una cosa. És una gran decisió criminalitzar el consum d'un element determinat. El fet de criminalitzar el consum d'alcohol i el transport entre els anys 20 i 30 als Estats Units, sense cap mena de dubte, va fer que la màfia italiana americana es convertís en una màfia internacional, sobretot la de Nova York, la italoamericana. I, van fer el que les màfies fan, van controlar el mercat, el van gestionar i aquí hi entra la curva de... Ah, l'intercanvi a les voreres. Uh, els compradors i els venedors es trobaven a la part de darrere dels bars i garantien de que els productes produïts amb qualitat i, i es lliurés. Quan il·legalitzem, hem d'anar amb compte, perquè això pot fer que surtin aquestes bandes criminals locals o una màfia que pot controlar el mercat. I m'agradaria ser molt clar aquí. El que fan les màfies no és produir les drogues o produir, fabricar l'alcohol. Les drogues les fan els camperols a Colòmbia o els laboratoris a Colòmbia o l'alcohol es feia a Europa o a vegades a, a Nova York, els feien alguns italians. La màfia no produeix ni, ni ven directament. Això ho feien els traficants. I per tornar al tema del delicte del crim organitzat, és un concepte molt general, molt ampli. Dins d'aquest gran concepte hi ha almenys tres funcions diferents. La producció de béns, aquí podríem dir les drogues, els camperols a Colòmbia, el transport de les mercaderies de Colòmbia a Itàlia, això ho fan els traficants, i després hi ha la producció, la governança que la fa la màfia, o organitzacions com la màfia, i això és el que fan. I si legalitzem, eh, li restem oportunitats a la màfia per controlar el mercat. Però hi ha un límit amb el que es pot legalitzar. Potser podem legalitzar la marihuana, però s'hauria de legalitzar la cocaïna o les metamfetamines o l'heroïna, no podem legalitzar la, la pedofília, no podem legalitzar altres coses, hi ha moltes coses que no podem legalitzar, com les medicines, les, els medicaments falsos, hi ha coses que no es poden legalitzar. Per tant, la legalització està subjecte a un debat polític, cultural, que va més enllà de la meva àrea d'expertesa. Jo estic a favor de legalitzar la marihuana, per exemple. Penso que ajudaria perquè reduiria el temps que passa la policia perseguint eh, tot el que té a veure amb la marihuana i penso que ha entrat en la nostra cultura. Però sí, hi ha aquí hi ha una funció pel que fa a la legalització. La marihuana, de fet, s'ha legalitzat als Estats Units, però no es pot legalitzar tot. Per tant, hem d'entendre això, que no hi ha una solució fàcil. Thank you, professor Varese, for your presentation. Gràcies, professor Varese, per la seva presentació. Tinc una pregunta per vostè. M'agradaria que ens expliqués una mica més... Primer li volia preguntar pel projecte de la ciberdelinqüència, però ja ho ha explicat una mica. Cada vegada es veu més que es parla sobre la criminologia del nord envers la del sud i penso que vostè ha set un de les persones que ha parlat sobre el, la delinqüència criminal organitzada africana. Ens hem centrat molt sempre en els mateixos grups criminals, però penso que, per exemple, en el crim organitzat a Nigèria és molt important i està arribant a Europa i m'agradaria preguntar-li sobre les seves investigacions sobre la pirateria a Somàlia. Penso que és una cosa que a vegades no se'n parla tant i també com aquests grups organitzats africans es convertiran o tindran més pes en el futur. Sí, estic interessat en el crim organitzat de Nigèria per raons personals també, perquè vinc d'una ciutat a Itàlia que es diu Ferrara i té, hi va haver un judici molt important que involucrava una banda nigeriana, una secta que controla la distribució de drogues a la ciutat. I la persona que es jutjava era el representant de la part nord-oest d'Itàlia. Se l'havia anomenat perquè controlés el Veneto, l'Emilia Romanya, i estava, tenia la seu a la meva ciutat, Emilia Romanya, una petita ciutat. I una de les coses que va sortir del judici és que aquesta persona, a part de fer servir matxets i altres armes, lluiten pel territori, com fa la màfia, per controlar el, mar el mercat del territori i també també estaven implicats en la gestió comunitària. Van començar a extorquir eh, persones de la comunitat que no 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 estaven implicades amb drogues. Per exemple, una una senyora que venia amb aliments en una botiga, menjar en una botiga i es va negar a pagar per la perquè la protegissin. Tenen aquesta habilitat de, de sortir dels seus mercats. És una àrea molt interessant per investigar. Uh, tinc ja bastant uh, materials material, cap del departament i no tinc el temps necessari per fer tot això, però és un gran tema per estudiar. I sense ser racista, um, i el crim organitzat a Nigèria, el que tenim a Itàlia és bastant similar a altres tipus de... Eh, uh, crim organitzat. I la solució de l'Ajuntament, en aquest cas, va ser a l'estació, enviar la policia allà on es venia la droga, que era al voltant de l'estació, i el que va fer és que es traslladessin a una altra part de la ciutat. Per tant, aquí la policia tampoc va ser la solució. I moltes vegades molts d'aquests nigerians que es formaven part de la banda a vegades han estat en aquests centres de detenció a Itàlia. Són persones que han vingut d'Itàlia, han arribat a Itàlia, han anat a, parar a aquest centre de detenció de Sicília. No són eh, criminals eh, el, aquesta secta els ha, pagat, el, els ha pagat i els ha obligat a treballar per la banda a la meva ciutat d'origen. Per tant, hi ha una connexió aquí entre la immigració i el crim eh, organitzat de Nigèria. Gràcies per esmentar els meus estudis sobre la pirateria de Somàlia que està connectada amb el que parlàvem abans de, de ransomware. I el que vaig intentar a través dels meus estudis i publicacions és mostrar el que passava. Durant uns anys hi havia una gran quantitat de segrestos de vaixells a prop de les costes de Somàlia. I els segrestaven els pirates. Era crim organitzat, eren els pirates. I quan tu mires de prop, resulta que les persones que segresten són molt diferents de les persones que estan a la costa i que protegeixen els vaixells. Un cop el vaixell ha estat segrestat, ha d'anar a la costa on s'han d'alimentar les persones, s'ha d'alimentar la tripulació, han de mantenir el vaixell en funcionament i has de negociar el rescat amb els propietaris del vaixell. Pots tardar 3-4 mesos de mitjana. Les persones que estaven dirigint l'operació, els protectors, jo els enamoria, eren els clans locals o, entre cometes i no és la bona paraula, el clan local, podríem dir que els pirates els pagaven diners per protecció. Hi ha una distinció de la feina que fa cadascú entre els que segresten els vaixells i els que protegeixen l'operació. I els tercers actors són els inversors de fora de Somàlia que inverteixen aquí diners això també té a veure amb el fet de que el que anomenem màfia pot ser un organisme poc comú, un clan local. I el que era fascinant també és que no tots els clans a Somàlia estan implicats amb la pirateria. Si mirem el mapa dels segrestos a Somàlia, dels segrestos de vaixells, no estan distribuïts en tota la costa. Els italians i els britànics van colonitzar Somàlia i no hi ha pirateria somalilana a la part superior del país, que era una antiga colònia britànica. Fins i tot a la part colonitzada pels italians la pirateria només es donava en un parell de llocs. No tots els clans estaven implicats en la pirateria. És més, alguns plans, clans uh, que van començar a implicar-s'hi, després van deixar d'estar implicats no pots només matar el clan perquè és la governança local de la població, és, és una entitat organitzada de persones i a vegades decideixen implicar-se en delinqüència i altres vegades decideixen que no s'hi volen implicar. Per tant, hem d'entendre en quines condicions passarien d'implicar-se a no implicar-se. I la meva publicació explica això i mostra com en algunes condicions aquestes comunitats no volien protegir els pirates, sinó dur a terme activitats legals. I penso que aquest és un punt important, però estic completament d'acord. Hauríem d'estudiar aquest tema de la delinqüència, la criminal que ve del sud, i ampliar la nostra xarxa. Molt bé, moltíssimes gràcies del sistema. Bé, ja... Moltes gràcies al, al professor Varese per respondre per la seva presentació interrompuda i moltes gràcies també per respondre a les preguntes de manera molt, molt concisa, molt, eh, molt en detall. Gràcies per venir, professor Varese. Gràcies per estar aquí, professor Varese. Tant les persones que esteu a la sala com els que ens esteu seguint anem a donar uh, continuïtat a la segona part de la jornada de l'enquesta organitzada transaccional i tal com indica el programa, uh, el que ho farem ara és a través d'una taula rodona la delinqüència organitzada des de diferents òptiques. S'ha dit a l'inici en la, la presentació que la tradició de les jornades de criminologia entre el CEFG i la UOC la UOC i el CFG, intenta combinar sempre el que és la vessant acadèmica amb el que és la vessant aplicada. Hem tingut una boníssima mostra de la vessant acadèmica en la primera intervenció i ara eh, entraríem més en el que és la tant, de la vessant aplicada. Hem volgut enguanyar alhora que en la vessant aplicada tinguéssim una mirada el més polièdrica possible i poguéssim eh, enfocar el fenomen des de diversos àmbits professionals que estan molt interconnectats entre si, que mútuament de vegades s'influeixen, de vegades o sovint, i que en qualsevol cas aporten elements comuns, però aporten elements de singularitat que ens sembla molt destacat eh, posar de relleu en aquesta taula. Per fer-ho, comptem amb quatre ponents, tots ells molt experts en els tres àmbits que ens ha semblat molt interessant a triar com són el de la generació d'opinió pública a través dels medis de comunicació i el periodisme, especialitzat en aquest cas, l'àmbit penitenciari i l'àmbit policial. Com us deia, comptem amb ponents molt experts, els quals eh, presentaré, després els donaré la paraula i en acabar les intervencions de tots plegats obrirem el torn de, el torn de preguntes. En primer lloc, comptem amb en Joan Pere, que era el Domènec, la petita eh, referència del programa que posa que és periodista de sector, és moltes més coses. Uh, és, uh, ha fet entrevistes a persones molt, molt importants, és fotògraf i ha rebut... Uh, era fotògraf, però ha rebut premis importants també. Per tant, estem parlant d'una persona molt, molt polifacètica, nascuda a Barcelona. Eh, amb molta connexió durant els anys 70 del, del segle passat al cònsult eh, sud-americà eh, un dels seus treballs eh, de la participació dels Estats Units a cop d'estat de Xile va ser reproduït per la premsa europea abastíssimament i ha col·laborat en importants publicacions nacionals des d'Europa de i d'Amèrica Llatina la revista Occidente, L'Hijotopo, El País el Periódico de Catalunya de 16 de l'avui, La República, Opinión i Granta, entre d'altres a més a més, eh, a finals dels 80 va guançar un minuciós procés d'integració del fenomen mafiós i va centrar les seves investigacions i treballs periodístics en el, en el tema. El fruit d'això són els dos... Eh, val, quatre ja. Eh? Anava a incloure el documental Cueces en tierra de mafia, els llibres cròniques mafioses Sicília o Enigma siciliano de Atilo Manca. En gener d'aquest any va presentar un d'aquests llibres, Màfia, Economia i Política i Legalitat Econòmica i Crimen Organitzat en l'Era de la Globalització. Em resulta especialment intrigant el títol amb què es va encapçalar l'entrevista de presentació del llibre que deia algú així com Avui el mafiós, abans que pistoler, és emprenedor. Ho deixo aquí perquè segurament serà altament interessant el que ens pugui aportar. A nivell penitenciari tenim dues persones també molt expertes, en Diego Enriquez Vázquez, que a part de ser, o en aquest moment, la cap de l'àrea de règim interior penitenciari de la Direcció General de Fets Penitenciaris, és diplomat superior en criminologia per la Universitat de Barcelona, en funció gerencial de les administracions públiques de SADE, de la Universitat de Ramon Llull de Barcelona, del programa de direcció de recursos de la també de Barcelona, i ha estat i ha ocupat molts càrrecs directius dintre del sistema penitenciari. Entre d'altres ha estat director del Centre Penitenciari de Quatre Camins, director del Centre Penitenciari d'Homes de Barcelona, també ha estat director dels Serveis Socials de la Comissió Territorial d'Assistència Social de Barcelona. En definitiva, és una persona amb una llarguíssima trajectòria en l'àmbit penitenciari i que, per tant, és expert, en... té una expertesa rellevant en aquest àmbit el seu company, Carlos Espanya Morquecho, és llicenciat en dret per la Universitat de Valladolid, és diplomat en criminologia per la Universitat de Barcelona, és titulat com a gestor administratiu pel Ministeri d'Administracions Públiques i ah, també té una llarguíssima trajectòria amb càrrecs de comandament i amb la direcció dels centres penitenciaris. Destaco eh, va ser subdirector del règim dels centres penitenciaris d'homes i va ser gerent del Centre Penitenciari de Bibliants 2 i director del Centre Penitenciari de Bibliants 2. Per tant, estem davant de dues persones que coneixen abastament i a fons el sistema penitenciari, el seu funcionament i ens podran enquadrar molt bé el tema del que estem parlant avui. Amb dos són, alhora, col·laboradors com a professors del Centre d'Estudis del propi departament. Finalment, ens acompanya en Lluís Moreno Comendador, que és actualment cap de la Unitat Central de Tràfic de Humans de la Divisió d'Investigació Criminal de la Policia de la Generalitat de Mossos d'Esquadra, que és diplomat en criminologia per la Universitat de Barcelona, que va ingressar als Mossos l'any 1999, si és correcte, Eh, per tant, també amb una llarguíssima trajectòria i que des de 2005 destinat, ha estat destinat a diferents unitats centrals d'investigació. Estupefaents, anticorrupció, terrorisme i tràfic de vehicles. I actualment, és, com he dit abans, és cap de la unitat central de tràfic d'essers humans de la Divisió d'Investigació Criminal. Per tant, també una llarguíssima experiència sobre el terreny i de segur que la seva aportació serà molt interessant. Sense més, passo la paraula al senyor Joan Carol Domènech. No m'ha sigut donat o donada l'oratòria i menys la improvisació. Em senyiré el guió que és el meu. En definitiva, abans comentava que els que hem escrit tota la vida estem subjectes, esclaus pràcticament, de l'hàbit d'escriure. Per tant, m'imposo senyir-me a un guió amb el qual crec que guanyaré jo, però sobretot guanyaré amb vostès. I l'altre era, m'ha fet gràcia, la importància que ha tingut a la presentació del Federico el concepte de confiança, perquè sense que ens poséssim en contacte, sense saber quins serien els seus continguts, jo he basat bastant la meva presentació amb la necessitat de tenir una pedagogia de la desconfiança. Vull dir que amb això, amb aquesta espècie de dialèctica que podem establir, potser traiem alguna cosa positiva. Òbviament, òbviament, parlo de la desconfiança a de tot allò que fa referència al crim organitzat, a la criminalitat. Jo crec que una de les matèries o dels factors o dels elements que allasten l'eficàcia de l'acció policial o que afavoreix l'activitat de les màfies és la falta d'una pedagogia, en aquest cas, de la desconfiança. Si m'ho permeten, doncs, el títol era que anàvem a fer un diagnòstic heterodoxa, complirem amb això. Jo vull parlar de criminalitat, òbviament, però també sobre l'alta cara de la moneda. És a dir, d'aquells elements que tenen a veure amb nosaltres, amb la nostra manera d'analitzar, interpretar i combatre el fenomen i que són i coincideixen amb algunes de les principals conclusions a les que he arribat després d'anys d'observació i estudi. El capítol criminal o del crim organitzat, component del que podríem dir o anomenar indústria de la il·legalitat o de l'economia informal, és un dels pocs sectors emergents d'un sistema econòmic que mostra símptomes evidents d'esgotament i de profunda crisi generalitzada. Per això constitueix un dels grans reptes de la societat contemporània. Però a diferència del passat, avui hi ha un, una variable que aguditza el tema. És un repte de la societat contemporània, però d'una societat contemporània sotmesa a una cadena de nombroses crisis simultànies a què ens enfrontem com a comunitat global. I matiso això perquè és molt important i perquè ho trobarem més endavant. En tot cas, és obvi que no podem mirar el repte de les màfies del segle XXI amb els ulls d'ahir, sense córrer el risc, com diuen a Itàlia, de convertir-nos en dinosaures incapaços de donar-se'n del que passa cal actualitzar el llenguatge, les metodologies de recerca, les eines de treball, els mètodes de coordinació, la formació de policies i jutges, però sobretot diria cal canviar la mirada i la interpretació d'alguns elements que, al meu entendre, llasten l'eficàcia de l'acció de contrast. De per si, bastant difícil. I la pregunta és, ho estem fent? Hem canviat la mirada? Hem canviat la interpretació del que és i suposa el crim organitzat? Jo a vegades tinc la sensació del que estem assumint és que aquest repte greu, complex, estructural, de naturalesa transnacional, que afecta la pràctica totalitat de les nacions amb ramificacions i efectes polítics, econòmics, socials, de seguretat, convivència, sigui i segueixi sent encara avui un repte permanentment postergat, ajornat, relegat, sempre a l última cua, a la cua dels grans problemes per resoldre, sempre subordinat a desídies polítiques, pressupostos i recursos insuficients, conflictes d'interessos, incomprensions i legislacions internacionals diferents quan no contradictòries. Per mi, per exemple, és molt important parlar de la qüestió del silenci. Del silenci i l'opacitat dels uns i la indiferència de les majories, que també és silenci, que envolten la presència i l'expansió del crim organitzat de la indústria criminal. Com una mena de boira que ens impedeix veure nítidament la realitat. A Itàlia, el jutge Paolo Borsellino insistia, parleu de màfia si d'ella, parleu-ne a la ràdio, a la televisió, als diaris, però parleu-ne. A Espanya, a Catalunya, no se'n parla de criminalitat. Ni se'n parla, ni es debat, ni s'explica. Governs i estat són pocs inclinats, a acceptar públicament l'existència i la magnitud de l'assumpte. Tampoc la política té el coratge de parlar-ne. La majoria dels partits no considera prioritària la qüestió. No forma part dels seus programes polítics, de les seves campanyes electorals, de les seves propostes legislatives o de les seves possibles aportacions per fer més incisiva l'acció de l'Estat en un important front com és la seguretat pública. A casa nostra, em sap greu dir-ho, el concepte de crim organitzat no existeix en el debat polític quotidià. He de dir que els esforços de les nostres autoritats per minimitzar l'impacte i la presència criminal són compartits per la majoria de nacions. Les vergonyes s'amaguen. Les màfies no existeixen o no són pròpiament màfies. El Japó va negar durant decenis la transcendència de la Yakuza a la vida econòmica i social del país. Fins la massacre de Duisburg, a l'agost del 2007, Alemanya no va descobrir la sòlida implantació de l'Andràgueta calabresa. França, per la seva banda, segueix minimitzant l'acció de les organitzacions criminals autòctones i encobreix la implantació de les xarxes criminals procedents de l'exterior. L'exfiscal en cap del Tribunal de Palerm i des de fa uns dies senador el Roberto Escarpinato assenyalava tens enrere que Espanya no té anticossos per al virus de la màfia italiana o d'altres màfies o grups, podríem afegir, però estic convençut que la frase no posava en discussió l'esforç de policies i jutges. No es referia a això. Parlava d'una altra dimensió del conflicte. Parlava de l'enfrontament de dues cultures. La cultura de l'antimàfia contra la cultura criminal. La cultura de la legalitat contra la cultura mafiosa. A Catalunya, a Espanya, no hi ha hagut mai una batalla cultural contra la il·legalitat i menys encara contra activitats delictives o criminals enteses com a mentalitat comercial i econòmica, com a esprit emprenedor. Sempre m'ha sorprès que el país s'hagi preocupat d'articular campanyes institucionals per promoure la pedagogia sobre la qüestió climàtica, la nutrició, la salut, els beneficis de l'esport, la prevenció de la violència de gènere, l'educació sexual, la seguretat vial, el consum energètic i el consum responsable o els riscos laborals. Però, paradoxalment, que no ho haguem fet sobre els valors i els beneficis de la legalitat en general i també sobre els perills i els efectes que comporta per al conjunt social l'activitat i el contagi de les organitzacions criminals com si aquest contagi no tingués cap incidència en els equilibris socials i en la vida dels ciutadans, com si fos un element alié a la nostra realitat, més propi de països i territoris distants o a mig civilitzar. Per contra, sempre he cregut que des de la perspectiva de la convivència, de la prevenció i la seguretat, el tractament del programa havia de traspassar els límits de l'esfera policial i judicial per obrir-se a diferents àmbits de la societat, des de la universitat a l'activisme social, des de la política a les finances, des del món educatiu als mitjans de comunicació. Per què? Perquè com a subjecte econòmic, en contextos com el nostre, la criminalitat ja no provoca alarma social. Sense violència, aconsegueix la seva invisibilitat. Un cert grau d'indiferència, o fins i tot de tolerància, o activa o passiva, s'interpreta com a matèria estrictament policial i judicial. El nivell de coneixement de l'opinió pública és molt superficial molt limitat a les informacions dels mitjans d'informació que solen abordar el problema només a partir d'operatius policials i arrestos i sempre des d'una perspectiva vinculada a la informació oficial dels cossos policials. Fora d'aquest àmbit, de l'àmbit policial i judicial, l'estudi i el debat del fenomen és pràcticament inexistent. No hi ha canals d'alternatius d'informació, opinió, denúncia o debat. A excepció d'algunes iniciatives molt específiques, el món acadèmic es manté indiferent a la qüestió. Tampoc abunden anàlisis ni estadístiques fiables ni grups de treball especialitzats que contribueixin a ampliar el focus sobre la realitat criminal activa en el país fruit de tot això, gran part de l'opinió pública roman ancorada en els estereotips de la ficció, segons els quals les anomenades màfies constitueixen un submón a part poblat de professionals de la violència situats al marge de la societat legal i sense connexió amb ella. Aquest silenci, aquesta manca de pedagogia oficial sobre el programa criminal i sobre la legalitat en general ha provocat que no tinguem la consciència necessària per identificar els efectes negatius que comporta o pot arribar a comportar el crim organitzat o l'avenç del que és il·lícit. Hem d'aprendre i ensenyar a llegir, a visualitzar el món criminal que ens envolta de la mateixa manera que hem començat a saber, sobretot després d'aquest estiu, que després d'un incendi forestal s'amaguen raons i responsabilitats superiors. L'abandonament o la mala gestió d'un territori, per exemple. Potser algú pensi que es tracta d'una exigeració, que no som a Corleone, o Guerrero, o Sant Petersburg, que aquí no es justifica una pedagogia de la, de, la, de la legalitat com a vacuna contra els riscos de la criminalitat. M'agradaria recordar un fet significatiu. La generació de jutges italians que va portar el maxiprocés, i també els seus hereus, van tenir especial cura a recórrer les escoles de tota Sicília per parlar als joves dels riscos de la màfia i de la... I legalitat associada. I va ser Bufalino, un dels seus grans escriptors, qui va afirmar que la millor manera de derrotar les màfies era amb un exèrcit de mestres. No és una qüestió banal. S'enmarca en una qüestió essencial per al futur de milions de ciutadans obligats a plantejar-se un dels dilemes contemporanis més substancial. Volem viure en un món de legalitat o, pel contrari, d'ilegalitat institucionalitzada que és tant com acceptar subsistir sota la llei de la selva. I aquí vull repetir per oportuna, i la repeteixo molt sovint, perquè defineix exactament quin és el programa d'arrel, potser un dels més importants, la terrible i lúcida frase de l'escriptor calabrés Álvaro Corrado que diu: La pitjor desesperació d'una societat és el dubte de si viure honestament resulta inútil. Una frase antiga que avui adquireix dramàtica actualitat davant l'augment brutal dels desequilibris territorials i de les diferències socials. El fet innegable que a moltes àrees del planeta la il·legalitat s'ha convertit en l'única alternativa de vida per a milions de persones i de que en els, els últims ascensors socials semblin estar lligats majoritàriament a la corrupció i a les pràctiques il·lícites. La pedagogia de la que parlo no consisteix en aconseguir que els ciutadans identifiquin els delinqüents, l'organigrama dels clans o els canals de blanquets dels seus capitals, no. Em refereixo a un tipus de, de coneixement que els permeti adquirir consciència de la criminalitat organitzada com un element de caràcter parasitari que debilita l'organisme social i econòmic, que se situa en espais on els drets o no són reconeguts o són trepitjats, que ofereix canals i ocasions per l'enriquiment fàcil, promou l'economia submergida i la substracció de recursos financers al cobrament fiscal. Que la criminalitat, les màfies, mai, mai no van associades al concepte de riquesa comuna. Aquesta és la idea que cal transmetre. Que una societat que alimenta dia a dia la il·legalitat no és sostenible a llarg termini que la nostra demanda de productes i serveis il·lícits, la compra d'un simple producte falsificat, el consum de droga, una aparentment innocent aposta il·legal, n'assegura l'existència i contribueix a reforçar-ne l'estructura empresarial, la potència econòmica i el seu poder de corrupció. La nostra actitud davant de la il·legalitat associada al crim organitzat és, a mig i llarg termini, una elecció crucial entre un model de sostenibilitat social o un model de contaminació tòxica, d'abús, de desigualtat. No podem permetre que, com assenyala l'escriptor Claudio Maglis, a la cultura de la indiferència, el valor de canvi triomfi fins i tot amb les decisions morals. Com de vegades semblen donar a entendre certes obres de ficció, certes sentències judicials o certes consideracions indulgents sobre els danys de la il·legalitat o sobre les trivials conseqüències de l'il·lícit econòmic. Hi ha un cas que, eh, on es reuneixen tots els continguts tractats fins ara com que és un cas proper, didàctic, molt pedagògic, i és un problema nostre, m'agradaria acabar amb l'anàlisi d'aquesta situació. Com a resum, voldria tancar aquesta exposició amb un cas pràctic, pràctic actual que ens afecta directament i que, a més a més, reuneix la majoria de qüestions que acabem de tractar i confirma la seva incidència real ara i aquí. Incidència, però, que intueixo pot anar guanyant cada cop més importància en aquest segle XXI que sembla configurar-se com una cadena ininterrompuda de crisis. Si analitzem el fenomen de la marihuana, que ha canviat el mapa, l'escenari i les dinàmiques del tràfic de drogues al nostre territori, veurem que efectivament hi estan presents i es repeteixen gairebé tots els elements que hem anat assenyalant. Un context de crisi econòmica que contribueix a la creació de certes condicions socials. El delicte i l'il·lícit com a oportunitats laborals alternatives per sectors de població fins ara aliens al món del delicte capacitat institucional procliu a invisibilitzar el programa. Un enfocament de contrast estrictament policial i judicial. Un tractament informatiu esbiaixat i un dèficit de consciència del risc criminal i dels seus efectes en el terreny de la seguretat a mig i llarg termini. Elements que, acompanyats a més a més, per la notable permissibilitat social que sempre ha envoltat el consum de marihuana i per una no menor oferta local de serveis i suports logístics propis locals en tota la cadena delictiva. L'exclusió del cultiu i el tràfic de la, de la marihuana, que ens ha convertit en referent i destí obligat en el mercat europeu de la droga, Sens dubte, ha trobat amb la conjunció de tots aquests factors el nutrient més efectiu per al seu exponencial desenvolupament. Permetin-me creure que l'existència d'una sostinguda i prèvia pedagogia sobre els beneficis de la legalitat hauran vist que jo sempre intento vincular els dos termes, il·legalitat o legalitat i crim organitzat perquè els trobo inseparables. A mi l'experiència m'ha demostrat que quan els contextos, ho parlava també el, el Barécia aquest matí, quan hi ha l'abandonament de l'Estat, quan en un territori, vull dir, l'Estat no està present, l'abandonat, un territori de corrupció, d'illegalitat en suma, eh, l'espai l'ocuparà inevitablement la il·legalitat, sigui el crim organitzat, siguin grups, siguin bandes, però la il·legalitat. Vivim, jo soc de, del, del caire més aviat eh, pessimista en alguns, en alguns camps, el de la legalitat és un d'ells. Jo crec que vivim en, en, entorns progressivament més, més il·legals, que estem metabolitzant la il·legalitat d'alguna manera. Aquest, aquest matí parlàvem, parlava el Barés i re, ens recordava que no es pot acabar amb el consum de droga, no es pot acabar amb la... Amb la no es pot prohibir. Clar, ah, no es pot prohibir la prostitució, no es pot prohibir el tràfic de droga, però, ojo, des d'avui, des del 2014 forma part de la nostra riquesa oficialment de la riquesa dels països europeus. Vull dir, els guanys, els beneficis del, del tràfic de drogues, del contraband i d'una activitat que és per mi especialment cruel, perversa, com és la prostitució, vull dir, formen part de, de, del producte brut intern dels països membres de la Unió Europea si això no és evangelitzar o metabolitzar certs aspectes, sobretot bàsicament l'aspecte econòmic del crim organitzat, doncs, en fi, que m'ho expliquin. És a dir, podem prohibir, però no prohibim, però per una altra via, és a dir, els els delictes incorporats al, al producte brut intern no han sigut normalitzats canviats en els còdics penals segueixen sent delictes. Però l'economia els s'ha legalitzat d'alguna manera. Per tant, vull dir, el, el, la legalitat o il·legalitat del context és un factor molt important a l'hora d'analitzar les vies de colonització d'una màfia en un territori, que òbviament no és el mateix Sinaloa que Barcelona, o que Viena, o, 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 que, o que Londres però conta. Ells la tenen en compte. Els mafiosos, abans d'arribar i implantar-se en un territori, tenen en compte aquests factors. Quan ells saben que gaudiran, per exemple aquí, d'una certa benevolència o d'unes certes eh, còdics penals o, o sistemes penitenciaris més favorables i menys durs, és, és un dels factors perquè es Catalunya o Espanya, etc. Sempre ha funcionat així. Ells tenen en compte, diguem aquests factors, si som, si som eh, territoris procrius al, al, al de capital, etc eh, etc. Llavors, no els hi estranyi, repeteixo, que quan parli de, de crim organitzat vingui associat amb el tema eh, legalitat, que per mi és fonamental. Jo crec, com els hi deia, que la pedagogia sobre els beneficis de la legalitat i sobre què és el crim organitzat i què suposa, ens hauria pogut donar defenses més sòlides davant de la ràpida penetració i expansió del fenomen de la marihuana. Hauria enfortit el nostre sistema immunitari i hauria contribuït possiblement a disminuir el grau de, el grau de complicitats i connivències d'alguns exponents de la ciutadania en pràctiques il·lícites vinculades al cultiu i tràfic de drogues. No dic que hagués eliminat el problema. Dic que possiblement hauria dificultat la creació d'aquest espai comú entre membres de la societat legal i món criminal que avui constitueix una de les seves característiques fins i tot és probable que hagués contribuït a millorar la col·laboració ciutadana amb les autoritats. Que la presència dels usos criminals és inòcua i no comporta greus conseqüències és una equivocació. Mai no hi ha una delinqüència organitzada o màfies sense corrupció o connivencia amb la il·legalitat, sense efectes perversos per la convivència. Són inseparables. Per això necessitem anticossos que ens immunitzin dels riscos de la infecció criminal. Un problema que cal considerar una qüestió política i no un mer problema d'ordre públic. Lamento haver de dir que, de moment, ara i aquí, fer pedagogia sobre els riscos de la criminalitat és com cultivar blat en el sol de ciment d'un aparcament subterrani. Però no perdem l'esperança. Moltes gràcies per la seva atenció. Moltíssimes gràcies, senyor Graal, per aquesta brillant i inspiradora intervenció. Segueixo la paraula els senyors Diu Enriques i Carlos Espanya, intel·ligència i seguretat penitenciària i grups organitzats, com vulgueu. Bon dia a tots i totes. A veure, nosaltres som com la factura de la llum, no? la tarifa de l'últim recurs. A nosaltres eh, ens arriben interns eh, que formen part o no de grups organitzats una vegada que tothom ha fracassat. Nosaltres som una organització d'homes i dones que ens dediquem a rehabilitar-los. Amb les eines que tenim disponibles. Quan arriba un, un grup organitzat que, com a tal, són dos o tres delinqüents que munten un negoci perquè són empresaris, munten un negoci il·legal, guanyen diners de manera il·legal i fan inversions de manera legal, però aquesta gent entra a la presó. Una vegada que estic a dintre, rebem l'input de l'àrea d'informació de seguretat i Mossos i identifiquen qui és qui no? i el rol que té cadascú des de l'empresa. A partir d'aquí, nosaltres hem de garantir la seguretat del centre i què fem? Si valorem un RISAL, el que fan és eh, una, una redistribució per centres. I aquesta gent, al final, eh, passen la part preventiva. I una vegada que estan penats, la majoria d'ells transiten per l'organització. Vull dir, aconsegueixen arribar a la llibertat definitiva, a la llibertat condicional, assumint les regles del joc. No? Però què passa quan una part d'ells decideixen que hi ha una oportunitat de negoci dintre de la presó? Vull dir, hi ha una possibilitat d'introduir drogues o introduir telèfons mòbils. Perquè un telèfon mòbil és una oficina. Eh? Vull dir, si jo soc un integrant d'una organització criminal internacional amb una estructura ben organitzada, i estic a dintre la persona i tinc un mòbil, l'oficina la tinc allà. I continuo organitzant el negoci. A partir d'aquí sorgeix el problema. Hem de tenir les eines suficients per poder controlar aquesta situació. I aquí és on nosaltres, en l'àrea de re... en la part de seguretat, hem d'establir protocols i procediments per identificar aquests interns o internes a través del que es diu monitorització. Vull dir, hem de saber què fan, hem de saber quines són les intencions i, sobretot, a què es dedica. No? I a partir d'aquí és quan sorgeix la necessitat d'introduir un element que es, que es, que es diu risc i una altra que diu gestió de la informació. És molt important tenir molta informació, molt bé elaborada, establir el risc i poder aplicar els procediments adients, sobretot per garantir la seguretat. Això que es diu molt fàcil és molt complicat perquè això és un tema que funciona o que canvia cada dia, no? Què fem nosaltres? Pues a través de formació dels funcionaris, a través d'eines que estem incorporant, a través de la creació d'oficines d'intel·ligència, ens dediquem a elaborar informació, a analitzar i, sobretot, tornar-la, tornar aquesta informació a tots els actors, tant de rehabilitació com d'interior. És l'única manera de treballar aquesta situació. El meu company Carles, que és l'expert, ara ens farà una exposició on ens definirà com estem treballant. Perquè el que estem fent ara és intentant crear una nova manera de treballar, vull dir, basada sobretot en el que es la intel·ligència penitenciària. I està basada sobretot en la col·laboració, col·laboració interna, externa, policies, etcètera. No? I aquesta és l'única manera que tenim de controlar la seguretat d'un centre penitenciari. Eh, perquè quan parlem d'un centre penitenciari estem parlant sempre de la seguretat estàtica, no? murs, finestres, canceles, càmeres, etc. Però el més important és la seguretat dinàmica, entesa com interacció, interacció dels professionals amb els interns. Hem de saber què pensen, què sent, i aquesta informació s'ha de recollir, analitzar-la, elaborar-la i actuar si cal. No? I aquesta és la història de, de la seguretat dintre d'un centre empresari d'una manera molt reduïda. Perquè ara vull, vull, passar la paraula a Carles, que és l'expert i jo penso que té una exposició molt interessant. Gràcies. Bé, bon dia, bon dia a tothom, els que hi sou aquí presencial i la resta de persones que ens segueixen telemàticament. Com ha dit el Diego, la primera qüestió que n'hauríem d'enquadrar perquè el nostre àmbit és molt petit en comparació amb l'àmbit general o de la policia, i hem de estar, hem de tenir clar que a pesar de que el món penitenciari, i l'entorn penitenciari és una reproducció de l'entorn social i de la, de la seguretat, diguem, ciutadana, doncs la nostra, diguem, el nostre món és molt, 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 molt reduït. ¿vale? Eh, això és una primera qüestió que hem de tenir en, en compte eh, per a entendre la nostra exposició. D'altra banda, també hem de tenir en compte que nosaltres, l'àrea de règim interior penitenciària, ens ocupem de la seguretat interior, la seguretat interior del centre. Evidentment, si en aquesta seguretat interior eh, sorgeix qualsevol indici de risc que pot afectar a la seguretat exterior, a través de la nostra àrea de seguretat interior i l'entorn de Mossos, es fa la, la diguem, traslació d'aquesta informació corresponent. Però la nostra, el nostre objectiu és els riscos que nosaltres, com a règim penitenciari, tenim a l'interior del centre. D'acord? Doncs, eh, prèvies a aquestes dues premisses, eh, el primer que m'agradaria dir és que algú el pot semblar una mica massa pretensiós, no? parlar d'intel·ligència penitenciària. No? A vegades donar una mica de, de no sé, eh, que potser ens hem passat, però no és així. No és així, perquè eh, nosaltres fins ara tenien un greu problema. Partien d'una seguretat estàtica, d'una seguretat reactiva, que quan es produïa un problema el que fèiem era doncs, aislar aquest problema, obrir un expedient disciplinari per l'acció que ja ha estat eh, de, a nivell regimental i pràcticament ahir acabava tot. Eh? Tota la informació, tots in, els indicis, tot el, el que hi sorgia en aquest, en aquest incident es quedava aquí. Quan van començar a veure tota la possibilitat d'utilitzar precisament l'anàlisi eh? i tot el que s'entén com a intel·ligència eh, artificial, bueno, per intenciar en aquest cas, doncs es ens van adonar que podíem fer un pas endavant molt important, passar de la reacció a la prevenció, a la predicció prèvia i a la prevenció abans de que el risc es materialitzés. Estic parlant de tot tipus de riscos, eh? perquè ara el que us farem és una mica una presentació del que és el nostre, el nostre sistema de seguretat i supervisió interior per després arribar fins a l'objecte d'aquesta jornada, que és el risc específic dels grups criminals organitzats. D'acord? Però tornant una mica a aquest paral·lelisme i a aquesta proporció a dintre de l'àmbit penitenciari, perquè us feu una idea, nosaltres tenim per informació de l'AIS i per informació sobretot de l'àmbit penal, els testimonis de sentència, tenim en aquest moment eh, arriba a 200 persones internes que estan devem, identificades penalment, eh? no penitenciàriament, penalment, en el seu testimoni de sentència, com a eh, pert pertanyents a grups criminals organitzats, de tot tipus. Però d'aquestes 200 persones, d'aquests 200 interns, nosaltres, el nostre, el nostre sistema de seguretat i supervisió interior només tenim 49, aquests 200, 49 que afecten el nostre risc de grup organitzat a l'interior. Eh? És molt important, perquè per nosaltres que sigui un grup organitzat a nivell penal, bé, bueno, sí, és una dada, és una, és una informació, però no és supo, no, inicialment no suposa un risc per la seguretat interior, inicialment sí que tenim la informació, el que fem és tratar, analitzar aquesta informació, cercar eh, indicis, evidències de possibles riscs, identificar un perfil i a partir d'aquí aplicar les nostres mesures de seguretat interior previstes de al reglament penitenciari i, per tant, tot dintre d'un marc legal. D'acord? Bé, aquesta qüestió és, és important, eh? perquè eh, si no, semblaria que tothom que entra a la a presó, ja sigui per un grup organitzat o per un assassinat o per una, qualsevol altre delicte del Codi Penal, hauria d'estar sota supervisió, no, ni tan siquiera els que hi són, els que hi entren com a grup organitzat a nivell penal. D'acord? Com ho fem? Doncs el que fem eh, fonamentalment és una, una, una recerca activa de dades i d'indicis per analitzar i després d'aquest anàlisi determinar dels serveis centrals eh, si aquesta persona compleix els requisits, el que nosaltres tenim definit com un risc, en aquest cas seria de grup organitzat criminal dintre del centre. Eh? si eh, de resultes d'aquest anàlisi eh, activen aquest perfil, activen a, a la vegada la seva supervisió. Això no afecta per a res ni a la vida regimental de l'Inter, ni a la classificació de l'Inter, ni a qualsevol res que tingui a veure a la vida ordinària, depenent del grau de, de, de classificació que tingui. Si el ordinari, graus, sigui, sigui el règim ordinari, segon grau, sigui règim obert, i sigui reintancat. Eh? El que fem és posar el focus sobre aquesta persona que nosaltres tenim indicis i, per tant, farem una bueno, supervisió per, en el moment oportú, si ho consti, prendre les mesures preventives adequades perquè el risc no es materialitzi. Aquesta és la intel·ligència penitenciària al sistema que nosaltres tenim en aquest sentit muntat. No? Eh, bé, els objectius, com ha dit eh, Diego, doncs eh, no és només fer aquest seguiment. És, eh, una part molt important és informar, retornar tota la informació als nostres funcionaris, al nostre eh, personal finalista, tant de règim interior com de tractament. Les dues àrees han d'estar absolutament eh, coneixedores de les determinats, tenint set riscos identificats, com riscos eh, generals, per dir-ho d'una manera, i el professional, sigui de l'àmbit de règim interior o sigui de l'àmbit de rehabilitació, que interacciona amb aquestes persones, ha de conèixer aquest perfil. No per res, només per saber en qui està parlant i quin risc pot eh, assumir en aquest sentit. En aquestes jornades parlem de, de grups organitzats, però tenim riscos molt més, com dirien, eh, bueno, per nosaltres preocupants, que seria, per exemple, la violència interinstitucional. El professional que està parlant en una, en una aula, en una sala d'intervenció tractamental o en qualsevol altre departament del centre, si no sap que la persona que té al davant és una persona que reacciona d'una forma violenta i d'una forma absolutament sobtada, doncs correu un risc important. I, per tant, eh, aquest és un objectiu bàsic del nostre sistema d'intel·ligència penitenciària en general. Respecte als, a la qüestió específica de la jornada, els grups d'organitzacions, Ara avançarem i us explicarem què fem, quines mesures prenem i com gestionem tota aquesta dretament part de eh, específica dels grups criminals d'organització. D'aquesta presentació, diguem més visual, es veu una mica el sistema, no? La sistematització de la recerca eh, i anàlisis de la informació, aquesta eh, creació d'un perfil, o sigui, la predicció del risc identificat, la informació, o sigui, compartir aquesta informació a les funcionaris finalistes que ja han parlat i, d'aquesta manera, arribar, si és necessari, a l'aplicació sempre d'una manera gradual i d'una manera, eh, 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 diguem, eh, apropiada, a les mesures de seguretat que tenim previstes en aquest tipus concret que, que, que veurem. Mm? Bé, i això és molt ràpid perquè, en principi, com he dit abans, l'anàlisi la, d'intel·ligència penitenciària no es porta a terme sobre tota la població reclusa. Això seria, d'una banda, inabastable i, per una altra, no justificat, d'acord? Només s'aplica sobre aquestes persones que ve, perquè ja tenim informació prèvia provinent de l'entorn penitenciari, lluitats, la nostra àrea de seguretat, eh, la, la policia, Mossos d'Esquadra o d'altres organismes. Si no tenim dades prèvies, eh, indicis que ens aportin, ja que es posin el focus sobre una persona d'aquest tipus i que nosaltres puguem, diguem, d'alguna forma verificar aquest indici, no activen el nostre sistema d'intel·ligència en el sentit d'anàlisi i de concreció d'un perfil de risc determinat, més encara l'aplicació de cap tipus de mesura preventiva de seguretat. Si fos el cas, si identifiquen aquest perfil, és quan es produeix tota aquesta, diguem, sistemàtica fins a arribar a les mesures de seguretat d'interior i quan es fa aquesta anàlisi de seguretat, evidentment es fa sota tots els requeriments legals, vull dir, amb justi una justificació prèvia, amb una eh, diguem, garantia de tot el que respecta a la intimitat i a les dades, a la protecció de dades de les persones, i amb una proporcionalitat en, en relació al nivell de risc que aquesta persona, aquest individu, comporta per al sistema de seguretat interior. Aquests, perquè veieu ràpidament, són els que realment tenim 12 riscos eh, identificats, però en aquest cas només es posen aquests que són d'àmbit col·lectiu, i que poden afectar a la seguretat del centre i, evidentment, a la seguretat de totes les persones que interactuen en l'àmbit penitenciari. No estic parlant dels funcionaris, únicament estic parlant per suposat dels funcionaris, per suposat de la resta d'interns i per suposat de la resta moltíssimes persones que de l'àmbit social participen i col·laboren en els serveis penitenciaris i que es mouen per als centres de forma, diguem, ordinària. Per tant, tota la comunitat penitenciària estaria, en aquest cas, eh, bueno, susceptible d'un risc de qualsevol tipus d'aquests que veiem. Molt ràpidament, eh, el risc de fugida és un clàssic, per tant, no, no, no direm molt, no? Abans, eh, què tenien respecte als fuistes? Doncs el que tenien és que posaven una, un mur més, mur més alt i una religa més potent, més gran, i moltes diguem, sistemes electrònics de, de detecció redundants, però no feien res més, no feien... Si sí, un inter havia intentat eh, una, una, una fugida des del centre, des de l'interior del centre, se l'aplicava el règim corresponent, una sanció, el que sigui, i ahí se quedava tot. Clar, ten, tenim moltíssima informació que no es gestionava i això, això es perdia. Ara no. Ara el que fem, tots els indicis els recollim, els analitzem i els tractem en el sentit que ja hem comentat, d'acord? Les incompatibilitats, doncs, és un problema molt específic en el centre perquè poden ser evidentment d'àmbit judicial, el propi testimoni de sentència, o el manament de presó, eh, moltes vegades ja estableix una incompatibilitat entre dos interns per la raó que sigui, eh? tenim incompatibilitats penitenciàries per una Bueno, qualsevol una baralla, per exemple, qualsevol qüestió, socials per la pertinença a grups, diguem, no, no tan organitzats, eh, sinó fonamentalment grups socials, ètnics o culturals, no, no, no posar un exemple perquè és fàcil de veure, i a vegades eh, també incompatibilitats, eh, per dir-ho d'una manera, professionals, eh, perquè ha hagut algun incident específic, en algun professional de l'àmbit i, per tant, també això s'ha de contemplar. La violència intrainstitucional ja l'hem comentat, ja hem donat una pincellada, ens preocupa molt perquè darrerament hem detectat patrons de, de risc d'alta violència i d'una complexitat important. No? Això és una, és una qüestió que, bueno, que ens sobta d'entrada perquè se suposa que la, a nivell social tot direm, evoluciona d'una manera cada vegada més, entre cometes, amb més educació i com, com deia el nostre company, eh, doncs s'ha eh, socialitzat d'alguna forma, no? Més, més, no tanta violència i més eh, intel·ligència a l'hora de delinquir, però en el nostre àmbit doncs, eh, està produint aquesta, aquest, patró, aquest patró que ja el veiem des dels centres de, de joves i que ens preocupa molt i, per tant, és una de les nostres eh, focus de risc que tenim important aquí, en aquest sentit. El tràfic de substàncies i objectes prohibits que ha comentat el Diego i el, la pertinença a grups organitzats seria el nucli de la jornada d'avui en respecte a a la nostra presentació i, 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 per últim, és aquest especial significació que són fonamentalment, direm, bueno, doncs, interns que han estat protagonistes o inductors de greus alteracions en el seu moment, no necessàriament ara, i que d'alguna forma, per a nosaltres, continuen sent importants a l'hora de fer un seguiment perquè eh, són, són, normalment són gent d'un de, de gran lideratge sobre el conjunt de la població i per tant s'ha eh, bueno, de tenir en compte. I si entrem eh, específicament a la, en l'objecte de la nostra jornada i, i anem cap al que seria el risc de grup organitzat per criminal organitzat, si veieu, és, en la definició no la lleixo d'una forma eh, específica, perquè és es important i, i veureu que eh, es repeteix el que ja he dit al començament, s'ha de tractar de persones internes que formin part d'una organització il·legal interna o externa o que es constati una ideologia radical que pugui suposar un risc per a la seguretat interior del centre. És important, que pugui suposar un risc per a la seguretat interior del centre si un grup organitzat entra i les tenim eh, al centre penitenciari però no desenvolupa cap tipus d'activitat delictiva o que pon, posi en risc la seguretat del centre, per la nostra anàlisi i per el nostre seguiment no té cap aplicació. I hi ha molts. Eh? Normalment, precisament, els grans grups criminals organitzats que els hi ha i que la policia detecta i que la policia tracta i que els jutjats eh, diguem, eh, envien a la persona per al delicte que sigui, normalment, torno a dir, no són actius a l'interior del centre. La raó és molt simple i molt de sentit comú. Per a un grup organitzat que es dedica al carrer, al tràfic d'armes o al tràfic d'estupefaents a gran nivell, el volum de la persona és que no té cap, cap interès, cap interès. Aquest, aquests grups i aquests, direm, líders o capos d'aquests grups, que eren grups eh, criminals, que els tenim i els han tingut, doncs el risc que tenim precisament és el, bueno, aquest, que, apuntava que si tenen una oficina a, eh, mòbil en el centre, doncs continuen, a, eh, direm, organitzant eh, la seva eh, xarxa, la seva organització, des de l'interior del centre. Nosaltres ah, tenim i hem tingut eh, bors sacones, que comentava el professor Baressa, i que han tingut un comportament, no, no només ell, sinó la, la, la resta del seu grup que estava impressionat i la resta del seu grup que estava a, a, al carrer, però donant suport sense cap tipus de problema o qualsevol incidència a l'interior del centre. Uh, Comptaré una anècdota perquè, perquè jo vaig ser protagonista involuntari, però, però és, és real. Uh, doncs uh, un d'aquests interns, un Borzacone, uh, en un moment determinat, en un, en un escorcoll ordinari dels que es fan d'una forma, uh, diguem, uh, normal en els centres penitenciaris, se'l va trobar una llibreta en la que tenia apuntats, doncs, comptes corrents, claus, noms, telèfons i diferents eh, anotacions que per a ell eren vitals. Aquesta, requisa raquissa eh, va suposar una gravíssima amenaça per part d'aquesta persona respecte dels de el, funcionaris, concretament una funcionària que va ser qui va trobar i va requisar, evidentment, com no és la seva obligació, aquesta libreta, i respectar a la meva persona com a responsable del centre i demás. bueno, això eh, era una amenaça greu, perquè evidentment són persones de molt, molt... Eh, amb un risc molt alt i, com deia el professor, doncs, diguem, la seva activitat violenta es forma part de la, de, de la seva vida i, bueno, d'alguna forma, des de l'AIS i des de l'entorn Mossos va haver una, una intervenció important, una, una, una supervisió, en aquest sentit, al, al carrer, i també van comptar amb la sort, en aquest cas, que aquest, aquesta persona tenia delictes pendents en Bèlgica per tràfic d'armes i, i tracte, de, tracte de, de persones. I va estar extraditat, però bueno, aquest va ser un, un, un cas puntual d'una gran i, i potent organització eh, criminal a l'interior del centre, però no per una activitat interior, sinó perquè es va produir aquesta troballa, no?, en casos ordinaris no és així. Què tenim? Doncs el que sí que tenim és grups organitzats d'activitat delictiva que jo denomenaria autòctons, per dir-lo d'una manera. Les tribus urbanes, evidentment, també, tenim grups de tribus urbanes que s'ha de dir, eh? A vegades sí que interfereixen o que sí que presenten problemàtica a l'interior del centre, però tampoc són especialment eh, actius a, a nivell general. Després, eh? doncs, els grups extremistes de ideologia radical que, bé, bueno, nosaltres per fer una, una relació que no és exhaustiva ni molt menys les tindrien, si els posem per ordre d'importància en la data d'avui, seria l'inrevés de com són, les jihadistes en aquest cas a pesar de que en els centres no són un grup organitzat, sinó són individus que fan proselitisme precisament per generar un grup organitzat i que podria suposar un alberut col·lectiu en el centre i més encara un risc per la seguretat exterior, que això des de l'AIS es diguem eh, monitoritzar i des de la policia d'una forma exhaustiva perquè és un risc eh, altament eh, important. Eh, però tenim, bueno, a vegades eh, grups d'extrema dreta, tràfic de substàncies i objectes prohibides, i, i, bueno, en aquest sentit, grup d'extrema esquerra, bueno, ara direm que en l'àmbit català no, no seria, però sí que els ha hagut a nivell, a nivell nacional i que podria haver-hi, gent radicalitzada i violenta de, de caire antisistema, doncs el mateix podria ser, eh, però són una mica els tipus, a grans trets, del que podríem comptar nosaltres, torno a dir sempre, a nivell de risc de seguretat interior. Les activitats que, que es de, poden desenvolupar o que poden eh, activar aquestes persones, tràfic fonamentalment, extorsió, són uns dels problemes també importants, eh? I, a partir d'ell, el proselitisme ideològic violent de qualsevol de les fames, ja sigui estona dreta, estona esquerra, rei jadisma o qualsevol altra. I, I el risc, aquest sí, important, que aquests grups eh, puguin eh, materialitzar un alderull col·lectiu que posés en risc la seguretat del centre i la seguretat de totes les persones que, que, que hi són. No? Bé, <coughs> Pràcticament per acabar, eh faríem una espècie de eh, relat del que seria quines són les mesures de seguretat interior, no? I quina eh bueno, seria la prevenció precisament per eh veure de quina manera eh, podem actuar abans de que es materialisi o sigui, la el risc no observat, no? Bueno, ja he dit abans que totes les mesures de seguretat que aquí veieu són les que es preveuen en el reglament penitenciari. No ens eh, sortirem ni ens podem sortir d'això perquè, eh, perquè no podem actuar com si fos un grup organitzat precisament il·legal. No? Eh, la primera de les mesures que és bàsica i que és Clau, també, per la, per la intel·ligència penitenciària és l'observació. Si nosaltres, els nostres funcionaris del, del mòdul, dels, dels, eh, àmbit de àmbit de tota la resta de serveis del centre, la de comunicacions, el, el treball productiu, l'àrea sociocultural, si no reben si no reben informació, dades, indicis, de tota aquesta xarxa que nosaltres tenim, d'aquesta observació que el reglament preveu, poc podem analitzar i poc podem eh, preveure i menys encara actuar. Per tant, sembla òbvio, bàsic, però és fonamental. Eh, en el cas específic de els eh, grups organitzats, doncs és, és evident que ja, a vegades des del propi eh, àmbit judicial se'ns indica qui és el líder, qui és o qui no són les persones, diguem, uh, que, te, que tenen algun tipus de possibilitat de manegar el grup, doncs eh, què fem? Depenent de la, del risc que nosaltres identifiquem, separar modularment aquestes persones o, si és necessari, dispersar entre els centres del sistema penitenciari aquestes persones que podrien ser els CAPs o que podrien ser els bueno, els, els, els militars, per dir-ho, els soldats d'aquestes aquest, organitzacions. Eh, què farem i què fem? A vegades, quan ja tenim un risc molt identificat, doncs, evidentment, no posarem a una persona que té un risc de fugida, que podria ser un, una persona d'un grup organitzat, no el posarem a treballar, per exemple, en una zona de, de, de serveis, <coughs> perquè és una zona, de, és una zona crítica de risc de fugida o no el posarem en una zona de comunicacions perquè, evidentment, tindrà més possibilitat de posar-se en contacte amb la seva organització externa. Eh, els controls i supervisió de, de les seves comunicacions és molt important. Totes aquestes organitzacions criminals externes tenen el suport de la seva <coughs> organització externa i, per tant, nosaltres hem de vetllar perquè això precisament no, no els devem a eh, servei nosaltres de, de via de comunicació perquè ells continuen la seva activitat, ja sigui a l'interior o ja sigui a l'exterior. Eh, els programes eh, tractamentals, evidentment, en, tant en grups organitzats criminals com a, sobretot en grups organitzats eh, d'ideologies radicals, doncs aquí la vessant de ben tractamental, té una part molt, molt important i que eh, es desenvolupa d'una forma intensiva en els centres penitenciaris. Uh, Bé, bueno, les limitacions regimentals que pertocarien en cas de que eh, el risc de materialització del risc ja fos imminent, seria una de les mesures, i a partir d'aquí, doncs, protocols, per exemple, de sortides a, a l'exterior, perquè eh, bueno, una, una de les qüestions que algun membre d'aquestes organitzacions podria portar a terme és precisament a través d'una sortida a una clínica privada, dir que a una clínica privada perquè si és un hospital penitenciari o és un, un hospital de l'àmbit públic, doncs els Mossos d'Esquadra ja fan la cobertura corresponent, però en una, en una clínica privada, en un dentista, un qualsevol altra, doncs eh, ja han tingut situacions de risc en aquest sentit de que el grup de eh, suport extern doncs, eh, es troba diguem, eh, preparat per eh, bueno, alliberar, per dir-ho d'una manera, a la persona. No? Bé, eh, i la darrera qüestió que ens agradaria també de, de deixar constància és la coordinació i la cooperació institucional l'han comentat abans, però és absolutament fonamental que tot l'entorn penitenciari, des de bueno, la policia, que és la primera que intervé, quan es té a un grup organitzat passant per la judicatura i arribant a la resta de tot el, el que és l'entorn nostre, doncs ha d'estar coordinat, ha d'estar informat i en tots de compartir aquesta informació que això és un guany evident per tots eh, per tot nosaltres. I bueno, acabarem perquè el Marc ja m'ha dit que estic una, una mica eh, fora de temps. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Déu i Carlos, per aquesta exhaustiva presentació. Gràcies. Uh i passarem... Que, que em sembla que, que ajuda a respondre una mica o, o, crear una mica de, de debat amb l'afirmació anterior del, del doctor i de les presons com a incubadores i elements per fer créixer les pròpies organitzacions. No? Aquí hi ha una dialèctica i una dialèctica important que potser per temps no tindrem temps de tocar, però que, que és molt interessant. Uh, Passo finalment la paraula al senyor Lluís Moreno, el comentador. Eh, el tràfic d'éssers humans com a mercadets de persones. Endavant. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies per convidar-nos, per donar-nos veu a, a Mossos d'Esquadra en aquestes jornades. Teníem preparada una presentació molt petita. Bé, bueno, aprofitaré aquests 20 minuts, que intentaré adaptar-me al temps que, que tinc, per explicar un fenomen que és conegut com una activitat eh, delictiva transnacional per excel·lència, que és el tràfic d'éssers humans. El tràfic d'éssers humans eh, la trata en castellà. ¿vale? És, una, és una de les activitats que es coneix com a, com a activitat internacional, tot i que no ha de ser així. Les víctimes, siguen que en el percentatge més alt són estrangeres, però també, també hi ha víctimes nacionals. ¿vale? No, no és un delicte que s'hagi de consumar creuant una frontera poden tenir víctimes a víctimes nacionals. Val? És un delicte molt greu. És un delicte molt greu perquè afecta a drets eh, personalíssims de la persona. Afecta a la dignitat. És el bé jurídic protegit d'aquest delicte, és la dignitat. Si una persona perd la dignitat, eh, bueno, el pitjor es perdre la vida i al segon lloc està la dignitat. La persona que perd la dignitat deixa de viure. Però és que, a més de la dignitat, també afecta a la llibertat, a la llibertat sexual, val? Eh, drets molt, molt importants per a les persones. Això ho comento perquè eh, sí que hi ha sempre eh, en aquesta activitat delictiva hi ha organitzacions criminals darrere, però hem de posar el focus en la víctima. L'organització criminal treballa i treballa per la víctima. Val? I hem d'entendre que delicte sempre des de la vessant victimològica. Això, el que més ens interessa a nosaltres en aquest delicte, més fins i tot que desarticular una organització, és protegir la víctima. y a partir de aquí es eh, comen de entender el delito y comen de trabajar el tráfico de personas es a nivel mundial está catalogado como el segundo tercer eh, negocio criminal más lucrativo el primero es el tráfico de drogas y el segundo yo está entre el tráfico de personas y el tráfico de armas aquí a, a España no tenemos problemas excesivos de tráfico de armas pero de tráfico de personas sí que en tenemos en tenemos un problema y, y es un problema Eh, que està invisibilitzat. Jo, durant en aquests 20 minuts, parlaré eh, de màfies, perquè el terme m'agrada molt. M'agrada molt referir-me a màfies perquè crec que és una paraula molt més contundent que organització criminal o grup criminal, que té la seva definició al Codi Penal, però jo crec que és molt més il·lustratiu parlar de màfies, perquè, al cap i, al cap i a la fi, són, són màfies. El tràfic de persones es considera eh, l'esclavitud del segle XXI i l'esclavitud fa molts anys que existeix. Doncs, eh, legislat com a tal, aquí a Europa, eh, està legislat des de l'any 2000, això fa relativament poc que es parla de tràfic d'éssers humans. A Espanya el Codi Penal va aparèixer el 2010, que fa menys encara. I és una temàtica tan complexa, tan complicada d'entendre, i, i, i és complicada d'entendre pel tipus de víctima, que fins i tot es va, haver, es va fer un protocol d'actuació adreçat a jutges eh, instructors instructors, també a policia i a altres eh, organi organismes que hi treballen en com s'ha d'encarar aquesta investigació, les investigacions, els procediments penals, com, com s'han d'investigar. Perquè estem un, davant d'un delicte que la víctima moltes vegades no es reconeix com a víctima. I això és, és com eh, és com dir, com ajudem a una persona que no es vol deixar ajudar? No? Doncs aquí tenim el principal problema en, en, la, en la víctima, en el tipus de víctima. Com encarem una investigació si la víctima no es reconeix, no es sent, no sent víctima? No? Després d'aquest eh, aquest protocol es va fer un altre, eh, que es va fer en aquest centre, que és una, també és una guia que es diu guia de bones pràctiques judicials. És una guia de bones pràctiques de, de, de un cop avancem en, en aquest delicte, en l'estudi d'aquest delicte, com ho hem de fer per arribar al judici oral i que es castigui? Que al final és el que volem, no? que, que quan iniciem una investigació d'aquest tipus arribi un moment que un tribunal digui que són membres d'una organització criminal, que són membres d'una màfia i que se'ls castigui no? amb, amb, la, amb la penalitat que, que marca el Codi. Jo eh, el que faré ara serà un plantejament molt senzill i rigorós. Està basat en investigacions policials, només i intentaré que s'entengui què és, el, què és el tràfic de, de humans. ¿vale? Gràcies. Bé, les, eh, sempre tenim la necessitat de quantificar les coses per determinar quin és el problema. No? Quina, quin és la magnitud d'un problema? Anem a mirar xifres. Això són unes xifres de la UNOC, són de l'any 2018, Eh, els últims anys no, els estudis di, eh, divergeixen molt les xifres per culpa de la pandèmia, la pandèmia ens va aturar la vida no? durant dos anys pràcticament i ha afectat a tot això també, però bueno, això era la foto que, amb la que treballàvem abans i, i en la que tornarem a, a, a treballar però és una foto que s'ha d'agafar amb pinces pel que, us, pel que comentava eh, nosaltres si ens pregunten, que ens, que ens ho pregunten molt sovint eh, quant, quantes víctimes de tràfic d'essos humans hi ha a Catalunya és que no ho sabem, no ho sabem perquè Sabem quantes víctimes de robatori de vehicle hi ha, perquè si quan baixes a casa a buscar el cotxe no hi és, denuncies que t'ha robat el cotxe. Però en aquesta temàtica no. En aquesta temàtica no, perquè potser la persona no sap que és víctima. O perquè està tan amenaçada i tan coaccionada que no s'atreveix a denunciar. No saps, no saps no saben quins recursos tenim al nostre país per, per denunciar. Però bueno, treballarem treballar sobre l'explicació sobre aquest, aquest marc. El tràfic de sers humans té cinc finalitats. O sigui, es, es porta una persona per fer cinc coses diferents. La més coneguda és l'explotació sexual i el percentatge parla de que és la finalitat més exposada, no, per les víctimes. Aquí, eh, parla de 66%. Rondal del 70, 65, 80, fins i tot. L'altra finalitat, la segona finalitat més eh utilitzada pel tràfic de persones són els treballs forçosos, mal, obligar gent a, a treballar del que no vol. I després hi ha altres formes d'explotació, les activitats delictives que és obligar alguna persona a delinquir, a robar el metro, a plantar marihuana, que ara està molt de moda, plantar marihuana. I tenim dues finalitats més. Eh, tràfic d'òrgans, que és eh, no tenim afectació a nivell nacional, no, no tenim aquesta afectació, o almenys no ho sabem, que aquí hem d'agafar tot amb pinces, almenys no ho sabem. I una altra que són els matrimonis forçosos que aquí tenim eh, segurament molta més, eh, molta, moltes més víctimes de les que som capaços de, de detectar. Però bon, ens, ens fixarem en l'explotació sexual. A la part dreta de la pantalla eh, són les dades d'explotació sexual. El, més del 70% de les víctimes són dones. Hi ha un 18% que són eh, nenes i l'altre 10% es reparteixen entre homes i nens també hi ha explotació sexual d'homes, és residual comparat amb, la, amb les de les dones, però també també hi ha. Per entendre aquest fenomen, el fenomen de, del tràfic de persones, hem d'entendre a la persona com una mercaderia. Val? La, tenim una mercaderia en un lloc que no produeix i l'hem de portar a algun lloc perquè produeixi. Els estats no s'han d'encarregar de fer aquests moviments perquè és una activitat il·lícita. Qui ho fa? Les màfies aquí entran les màfies. Les màfies s'encarreguen de que aquest negoci il·legal eh, comenci, a, comenci a funcionar. Per entendre el tràfic, hi ha quatre fases que s'han de donar. El tràfic de ses humans té aquests quatre elements. S'ha de captar una persona en algun lloc, s'ha de traslladar en aquell lloc on s'acolleixi i on se li pugui treure rendiment, se li pugui treure el profit econòmic aquest, que al final les màfies i les organitzacions el que volen és guanyar diners. Doncs eh, han de fer la captació, el trasllat, acollir-la al lloc de destí per finalment explotar-la, perquè eh, faci una activitat il·legal que els, que els doni diners. Val? En quant a la captació, parlem només d'explotació de, eh, sexual. Imagineu eh, eh Nigèria, a l'oest del continent africà. Té una, una, eh, una població de 180.000 habitants, és dos vegades a Espanya, i ronda el 40% de la població analfabeta. Hi ha la part del nord, que és musulmana, la del sud, que és cristiana, i al mig hi ha una zona en conflicte. És un país producte de petroli, és el primer producte de petroli del continent africà i estan molt arrelades pràctiques religioses com el vudú, el el yuyu i demés que condicionen molt a a la gent. A l'altra part del món hi ha la regió de Fujian, a Xina, de de Taiwan, que és una regió que és la d'Espanya de el doble de, de ciutadans, És la regió típica de dels chinesos immigrants que van que que es van llançar a ultramar a buscar possibilitats de feina, no? La la cultura xinesa de de treballar i treballar i treballar va néixer en aquesta en aquesta regió, en la regió del del Fujian, va? Però eh, moltes vegades no ens fa falta anar tan lluny. No ens fa falta que viatgem pel món, podem anar a Romania, podem anar a Albània, podem anar a qualsevol lloc on hi hagi una vulnerabilitat de la persona provocada per les diferències socials. Perquè al final les màfies el que busquen són eh, persones vulnerables, persones que no tinguin res i que ella, eh, eh, les màfies de manera il·legal eh, li puguin oferir alguna cosa millor que el que tenen. Clar, si aquí tenim un pis i busquem una casa, bueno, igual ens, ens capten. Però si no tenim absolutament res, i quan parlo de no tenir res, parlo de no tenir res per menjar, i ens ofereixen 500 euros netejant cases, clar que ens hi abocaríem. Les víctimes es llencen, es llencen. Com es capten? Amb l'engany. Es capten enganyant a les víctimes. La... A qui no té res és molt fàcil enganyar. I és un engany superviolent, perquè aquest engany enmascara una violència que patiran aquestes víctimes que potser ni s'ho imaginen i s'aprofiten d'experiències anteriors, no? perquè la, la, el tràfic de persones ha existit des de fa molt de temps. I les persones que estan, per exemple, a Nigèria, que no tenen res, tenen eh, notícies de persones que estaven en la seva situació i que han marxat i que ara viuen millor. Clar, el que si arriba és això, que viuen millor, que tenen diners, que la part de la família d'allà tenen diners i poden menjar. Però a quin preu? Bé, bueno, quan no tenim res estem disposats a, a, gairebé tot no? per, per alimentar la, a la nostra família. Què pretén aquesta captació en el fons? Doncs desarrelar una persona del seu lloc, del seu àmbit de seguretat i portar-la a una altra on sigui totalment eh, vulnerable. Aquí tenim, això és un extracte d'una declaració eh, en quant a la, a la captació. No? Doncs una dona li va oferir a una altra la possibilitat de viatjar a Espanya amb la promesa d'aconseguir una feina netejant cases. Doncs per qui no té res, és suficient motiu aquest per marxar. No, no fa falta res més. La violència eh, vindrà després, les coaccions vindran després. Que no han de ser coaccions eh, molt espectaculars, no, no, la viol... no ha de ser una violència física. Això pot ser molt subtil, molt, tan subtil com dir eh, conec de sobres a la teva família, si on viuen, i si no fas el que jo et dic, bueno, hi passarà alguna cosa. Suficient. No fa falta res més. El trasllat. El trasllat, eh, la mateixa situació. Eh, s'ha de portar la persona que no està produint a un lloc on, on, on s'hagi de produir. Què busquen les organitzacions empresarials normals? Que aquest trasllat sigui el més econòmic possible, no? Es busca rentabilitzar el producte des del primer moment. Les màfies també. Les màfies s'encarreguen que aquest trasllat sigui el més econòmic eh, possible. Imagineu un trasllat d'una noia de Nigèria a Espanya. El transport eh, no es fa en avió. El transport es fa a peu, una estona, a... en camió, en cotxe, com, com, com puguin, perquè és la forma més econòmica. Eh, pot durar mesos. I en aquests mesos, les persones que estan sent traficades, clar, no tenen diners, no tenen diners per comprar menjar allà on vagin, no tenen coneixements per fer un, per desenvolupar una feina en algun país, guanyar diners i continuar. Són extorsionades contínuament, són violades contínuament, pateixen moltíssimes violacions, agressions i de més. Pateixen segrestos també, segrestos tàctics, no, no són segrestos occidentals, són segrestos que, que la màfia Eh, que, sen, que es dedica al trasllat, perquè hi ha màfia que es dedica a la captació, la que es dedica al trasllat i la que després explotarà, i que treballen junts, perquè tenen molt bona coordinació. Aquestes màfies eh, que es dediquen al trasllat, els anomenats collots, eh, quan tenen a les noies, ja que normalment en el moment que ja estan a punt d'embarcar, no?, de creuar l'estret, de creuar el Mediterrani, cap a Espanya o cap a Itàlia, la segresten. El segrest és únicament parlar amb el captador i dir, tinc a les teves noies segrestades i m'has de pagar més diners. els, els, tracta, els traficants ho fan, eh? paguen els diners. Perquè això després, eh, ells no perden diners, els repercuteix a la víctima. La víctima, en tot aquest trasllat, ve, ve amb, eh, amb un deute econòmic. No? Eh, normalment les, Nigerien, les noies nigerianes, uns 30-40.000 euros per fer el trasllat. Doncs si hi ha un segres que han de pagar 1.000 euros més, doncs serà de 31.000 euros, no passa res. Després ja, ja, ja ho recuperaran no tots els estrangers són així, altres que venen en avió Hi ha, eh, d'altres parts d'Europa en cotxe o, eh, però i aquí s'han de complir unes condicions no? per viatjar s'ha de tenir un s'ha d'aconseguir un bitllet, s'ha d'aconseguir un visat un passaport, els estats no faciliten aquestes transports, són il·lícits qui ho fan? Les màfies les màfies faciliten passaports, faciliten visats ho fan, eh, fan tot el necessari perquè aquesta persona es pugui traslladar fins al lloc on ha de ser explotada. No? normalment es retira la documentació, la pròpia. És una manera de desarrelar la persona, de perdre la dignitat. No? Si vas a algun lloc que desconeixes totalment l'idioma, eh, el funcionament de la societat, i a més no tens la teva documentació, és que no ets ningú. En el país on vagis no ets ningú. Un exemple d'una trucada intervinguda, interceptada, una investigació va ser aquesta. No? Un traficant li va preguntar a un collot, a, un, a una persona que es dedica al trasllat, quan valia una armilla salvavides per crear l'estret? 50 euros. Clar, li van carregar una armilla per cada noia. No perquè la voluntat sigui que faci un bon trasllat, perquè volen que arribin, perquè és, és la seva mercaderia. I aquesta mercaderia ha d'arribar en bones condicions per poder-la fer servir. Doncs aquests 50 euros s'afegeixen al preu, al deute de la noia, i no passa res, ja tenen, tenen l'armilla. L'acollida. Quan finalitza aquest eh, trasllat, que sol durar durament... més, parlem de noies nigerianes, eh? sol durar mesos i està ple del que comentava, violacions, agressions i demés, la màfia local acull a la víctima. No? I quan acull a la víctima és quan li donen la notícia, que normalment la víctima no s'espera. La víctima no s'espera. És quan li diuen que tu tens aquest deute, que m'has de pagar i que la feina que t'han promès no existeix. El que, el que hauràs de fer és prostituir-te prostituir en aquest pis, en aquest local, en aquest carrer. I si tot va bé, quan tinguis el teu deute saldat, podràs marxar, seràs lliure. Que parlem d'un deute de 30 o euros. Un deute que, que va creixent perquè les persones necessiten menjar i necessiten viure en un sostre. I la màfia també li facilita això. I això, doncs, és, són més diners. Han de pagar un lloguer, han de pagar una manutenció Eh, clar, el, el preu va, va totalment eh, increixent. Un exemple d'una declaració, el que comentava. L'acollidor d'aquesta noia li va dir que no hi havia cap feina que de cambrera, que allà no, no hi havia feina, que el que hauria de fer era prostituir-se. No? En aquell pis, prostitució que és eh, 24 hores, 7 dies a la setmana, sense possibilitat d'escollir client, horari, descans, eh, ni res semblant és una màquina que ha de produir, és una cosa que ha de produir i s'ha de tenir funcionant de manera de manera contínua. I un cop reben la notícia arriba a l'explotació, no? La realitat, el calvari que ha passat a aquesta noia, potser és la seva ha sigut la seva pitjor eh, fase. I aquí l'explotació és curiós, però les víctimes moltes vegades ho veuen com l'alliberament, perquè han viscut eh, penúries durant el, el, seu país, no? on vivien, no tenien de res. Han passat per un trasllat eh, on les han violat, han passat, han passat gana, els han pegat, i arriben aquí i es troben eh, en un domicili amb menjar calent i si sí, s'han de prostituir. Però és que ja, com que han perdut la dignitat, estan en la seva... En, en de tot el, el, el seu procés, estan en el seu millor moment. Eh, les aïllen socialment, no les deixen, normalment no les deixen sortir. Amb això no vull dir que una víctima eh, allí està encadenada, per no? perquè no, perquè no, no, estan... Hem de fugir dels estereotips. Eh, avui en dia no fa falta tancar ni, a ningú en un lloc ni, ni posar-hi cadenes. Només amb una petita coacció, que comentava abans, no? de si no fas el que jo et dic, mataré a la teva família. Amb això n'hi ha prou perquè una persona faci el que diu que se sotmeti a la voluntat de l'organització. Eh, a més, eh, els ensenyen, i s'ensenyen moltes coses, els ensenyen que són irregulars, que estan de manera il·legal al país, que si la policia les agafa, les deportaran, que no parli mai amb la policia perquè serà pitjor per elles, i que no parli amb la gent d'aquí, amb altres persones i organismes, perquè al final eh, informaran la policia i les portaran al seu país, i tornen a començar eh, el seu periple, tornant i lleri un altre cop. Va, un exemple d'explotació, de, de una trucada intervinguda. Parlant d'una noia, eh, de noies, i aquesta persona era el seu eh, el, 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 cuidador, el cuidador, el responsable de l'organització de controlar les noies, el controlador. Que havia, a vegades hi havia noies que es queixaven del dolor que, que els hi fan els clients. Que a, a, el, dia d'abans una noia va fer set, set, clients en una hora. A set clients, em refereixo, eh, parlo de set violacions per són relacions sexuals no consentides, és set violacions en una hora, en una hora. Doncs això ho hem de multiplica per 24 i per 7. I això és un continu. Doncs, clar, aquesta persona eh aquestes víctimes en en la situació en la que, en la que es troben eh no podem demanar que veniu a una comissaria de denunció no? Denuncieu la vostra situació perquè nosaltres puguem investigar i podem tenir dades de quantes víctimes de tràfic de en tenim i puguem fer una política eh, policial, no, no, no es pot, amb aquesta, amb aquesta gent hem de sortir, la policia amb altres organi eh, organismes socials hem de sortir al carrer a buscar víctimes. Però pot ser que una víctima rebel·li, pot ser que una persona digui eh, jo no vull continuar amb aquesta situació i, i ho vull explicar, i li vull explicar alguna Què podem fer policialment? Policialment em refereixo quan són amenaçades les màfies controlen l'origen. És, és el principal problema que tenim. Les màfies ho controlen tot, però controlen l'origen. Què podem fer nosaltres, policies, i, i parlo de policies europees, què podem fer si una màfia amenaça a una noia a matar la seva família que viu a Benin City? Què podem fer? No podem fer res. És que no podem fer res. No podem. Eh, no són llocs on podem interactuar eh, amb facilitat. No podem protegir les víctimes al en origen, Las mafies sí, las mafies tenen el poder, tenen aquest poder de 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 coacción. La part més important, la part més important per a institucions penitenciàries, que sou l'últim filtre, són l'últim filtre quan tot ha fallat, moltes vegades. El delicte de tràfic de persones té aquestes eh cinc finalitats. I aquestes cinc finalitats estan replicades al Codi Penal amb els seus delictes. Per exemple, la la finalitat és quedar-se que si no no podem... està, Eh referenciada a dos articles del Codi Penal, no, que parlen de la sexual, però explotació sexual sense que sigui tràfic de persones, sino coma delictes, sí. Si. Eh l'esclavitud, treball forçós també està replicada aquí. Ah, si Els també. Tot no ajustat. El matrimoni forçós també i la per portar a terme activitats delictives tot i en, en un concepte més ampli també. Clar, aquí eh, nosaltres podem fallar i, i, segurament eh, moltes vegades ho fem. No som capaços de detectar les víctimes. I no, si no som capaços de detectar la, a les víctimes, poder, eh, poden arribar a aquestes víctimes a veure's empresonades. Per exemple, podem fer una, una actuació en una plantació de marihuana i trobar gent a dins. I què pensem? No? Est estan a dins, són tràficants de droga, els hem de detenir. I parlem amb ells i ells no ens diuen res. No parlen, no ens, no ens expliquen res. No tenim cap informació. Són traficants de, de drogues. Ens hem parat a pensar si aquestes persones formen part d'una xarxa, d'una màfia, que les ha traficat per obligar-les a cultivar marihuana? Doncs ho, hem de, ho hem de mirar. Hem de mirar si les noies que roben al metro, no? les carteristes, que tothom que agafen el transport públic, les coneixem, ens hem parat a pensar si les estan obligant a robar a robar els passatgers, quan tot falla i, i arriben a la presó, la, aquestes víctimes, perquè ho són, han de tenir la possibilitat de que algú les detecti, fins i tot allà. Nosaltres ho intentem fer, a, treballem molt en la prevenció, treballem nosaltres en la prevenció, amb la judicatura, la fiscalia, amb sanitat, amb els centres educatius, treballem molt, molt amb la prevenció, eh, amb la detecció. Però quan tot això falla, a les institucions penitenciàries és molt important que poseu el focus en aquestes víctimes, perquè jo no, no, no estic acostumat a... No, no, no conec molt bé eh, la població presa, però sí que sé que és fàcil diferenciar a un líder d'una organització al, al, a la part més alta de la piràmide de la més baixa. Doncs en aquesta part baixa eh, hauríem de posar el focus. El focus perquè potser tenim a, a víctimes que estan, que estan empresonades. Val. És un risc. És un risc amb el, amb el, que, amb el, que, amb el que hem de, hem de lluitar quan tot falla. Eh? De fet, ha, hauríem de ser millors i que no arribessin aquí. Eh, el delicte de tràfic de humans és això. És complicat d'entendre, complicat de detectar i molt complex d'afrontar. De fet, mentre hi hagi desigualtats al món, mentre hi hagi un primer i un tercer món, hi haurà tràfic de persones, perquè hi haurà màfies que faran tot el possible per traslladar mercaderia no productiva fins a un lloc on produeixi. Val? Aquesta és la dificultat. Policialment ho encarem de tres maneres. Treballem amb la prevenció, la prevenció que us comentava, prevenció policial, prevenció social, amb ONGs que es dediquen a l'atenció a les víctimes, amb centres educatius, amb centres sanitaris, treballem molt, moltíssim en la prevenció. Treballem amb l'anàlisi de dades. La intel·ligència és és clau, hem de comprendre com són les rotes migratòries, perquè són les que ens assenyalen per, per on estan traficant amb les víctimes. Tenim programes informàtics que a base d'algoritmes ens detecten possibles víctimes de, de tràfic d'éssers de, de humans I, i amb això intentem crear intel·ligència policial per abordar el fenomen. I, el me, i, un, i una de les, un dels ítems més importants amb els que treballem a nivell policial, estrictament policial, és en la persecució del lucre. Les màfies volen diners, volen guanyar diners i ho fan eh, de manera que l'emmascaren, no? Fan servir empreses interposades, fan servir Hawala, fan servir molts mètodes per ocultar els diners, però al final els diners han d'aflorar en algun lloc. La coordinació internacional ens ajuda i encarem moltes investigacions en aquest aspecte, no? Hem de perseguir a les màfies a partir dels diners, totes tenen, si, si, si alguna cosa tenen en comú totes les organitzacions criminals, totes les màfies, és que busquen diners, totes tenen diners en algun lloc. Si a, arribem als diners arribarem a, a la cúpula de la màfia i si aconseguim tocar la cúpula de la màfia és quan aconseguirem una mica d'èxit, que no molt, però sí una mica. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a tots els ponents. Passaríem ara a l'apartat de preguntes. Marc, d'entrada et negocio que ens deixis cinc minuts més eh, per, per poder tenir una mica més, més d'espai. Preguntaríem primer si n'hi ha alguna a la sala. Doncs com... Sí? Sí? El, el xat sí ha estat actiu i eh, senyor Graal li, la primera pregunta la deia Torra li fa una, un, un llarg un llarg, preàmbul. preàmbul i que li llegiré i escolli vostè com, com l'enfoca. Diu, vostè doncs eh, la solució última que proposa és combatre el crim organitzat en tota la seva totalitat, és a dir, augmentant la repressió penal, que la lluita contra l'organització criminal sigui establerta en l'agenda política i des d'aquí utilitzar tot el lliure ponent dit, a part de l'opinió pública per lliurar-ne, o quina solució su suggereix aquest fenomen? Ja veu que, que toca a tots els pals, eh? M'agafo l'últim comentari aquí del, de la gent Moreno perquè trobar la solució definitiva. bé, jo penso que és una utopia. El delicte forma part de de la naturalesa humana. De certa naturalesa humana, però, en fi, submerg, a, a les diferents biografies, als diferents contextes socials, d'origen, etc, etc. Don sempre és una una via alternativa, no? Eh, així que solucions finals, definitives, ho veig, ho veig francament difícil. Jo el que sí, i ja em conformaria, és anar trobant fórmules per minimitzar els efectes de la, de la criminalitat organitzada. El, el relat que ens ha fet ell és terrible, si ens posem a pensar. És a dir, jo crec que ja inclús aquest aspecte de dolor no quantificat en cap de les aproximacions al fenomen del crim organitzat també el, el, el tindríem que interioritzar. És a dir, nosaltres tindríem que empatitzar amb les víctimes. No, no la que ens acompanyen aquí al nostre costat, les víctimes llatinoamericanes, les asiàtiques, les africanes. Vull dir, la idea de la legalitat, la idea de la igualtat, tots aquests principis que ara sonen tan estranys, diguem, a les doctrines de, del segle XXI, ens blinden eh, ens donen fortalesa per, per entendre i blindats de davant de banda de les tentacions de, del, del delicte, de l'il·lícit i, diguem, de, de l'usufructe de serveis i béns que provenen de, la, de les màfies o dels grups organitzats. Solucions no en trobo, perquè al contrari, jo el que veig és que cada, cada cop les condicions dels diferents continents contribueixen al foment d'aquestes vies alternatives tan econòmiques com laborals. Eh, nosaltres tenim poca autoritat moral en el sentit de que els, els centres com la City o els grans centres financers, que són les, els destinataris finals de tots els canals del diner procedent de, totes les, de tots els delictes de la criminalitat organitzada, doncs són pràcticament intocables. No ens podem, no ens podem enganyar en aquest sentit. Eh, uh, les màfies s'han diversificat. Les màfies del segle XXI han entès molt abans, inclús que la societat legal, que la diversificació era també un blindatge per ell. Les màfies avui en dia estan presents a tots els conflictes. És a dir, les crisis, les crisis són un territori de profit avui en dia. Estan totes vinculades. Vull dir, abans hem parlat de, de que el nostre temps és una, una cadena de crisis. Si analitzéssim, cada un dels... dels, eh, dels com es diu ara? Que em falla... El, dels, eh, de la cadena. Del sancronatge de la cadena. Estan presents. És a dir, podem parlar de la pandèmia. El, que es, el, el treball que ha tingut... Eh, el crim organitzat en el, durant aquests dos anys, tres anys de pandèmia, sobretot en àrees com Latinoamèric, eh, Amèrica, és per fer un llibre. És per fer un llibre. Han, fet tot. El... Han substituït a l'Estat no tan sols amb el repartiment de medicaments, sinó d'ajudes socials. Els clans de narcotraficants a Mèxic han estat donant, no per bondat, òbviament, sinó per obtenir un, uns nivells més alts de consens, no de la, de la confiança. Tornarem sempre al tema de la confiança. En els conflictes, jo em pregunto quin paper tenen, aquesta era una conversa pendent amb el Varese, a l'actual guerra d'Ucrània m'agradaria saber quin, estan, quin paper estan jugant les màfies russes, les màfies les de Bielorússia, és a dir, amb acords entre elles, amb conflictes entre elles, amb interessos profundíssims de, de dècades en el sector energètic que s'ha constituït en l'epicentre de la crisi planetària, estan presents a, tot, a tots els conflictes que a, a, a les accions posteriors als grans terratrèmols italians les màfies sempre, amb els negocis de les grans migracions, les màfies tenen els seus negocis. I jo crec que de la mateixa manera que quan certs països, com en el cas d'Itàlia, van afrontar el tema del terrorisme polític, eh, es va acabar. Van saber acabar-ho. Les màfies no porten una gota de sang ideològica. Són eh, absolutament activitats econòmiques. El que les mou no és ni tan, ni tan sols el diner, és l'acumulació patològica del diner. I el diner, per desgràcia, està molt vinculat al món actual. És a dir, és un escenari amb el que ells i els seus còmplices perquè clar, les, les màfies tampoc són marcianes. Dir, aquesta teoria de que la màfia és un càncer que arriba a un lloc immaculat, sa, i, i les màfies contagien la població i transformen aquest lloc paradisiac en un lloc doncs, uh, il·legal o, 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 un port de l'ú il·lícita, Això és, pot ser una interpretació tranquil·litzadora, però no ho és. No ho és el mercat de la, mercat de la marihuana a casa nostra mou lampistes, jardiners, agents immobiliaris, xòfers, trans, transportistes, etc etc nacionals. I podíem anar aixecant els nivells i trobaríem notaris, eh, advocats, representants d'empresa, etc etc etc. És a dir, hem de ser una mica més autocrítics i, i, i en el sentit de que els criminals sí, evidentment, eh, que ho són, però que no són, un, no són únicament. Els seus còmplices estan dintre de la nostra ciutat, eh, dintre de nostra societat legal, dintre de la nostra economia. Vull dir, si, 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 si no, no podien ni, ni tan sols blanquejar els seus guanys, els seus beneficis. En aquest context, jo crec que pensar en solucions definitives, absolutes, bueno, és, és, repeteixo, una utopia. Jo crec que el que les autoritats, les societats, la societat civil eh, podria fer amb un gran empeny, perquè tampoc el programa de les màfies és només un problema policial o judicial, és un problema social, com aquí eh, s'ha pogut veure a través de, de les diferents ponències. Per tal també és un repte per a tots nosaltres. Vull dir, sense la nostra demanda de béns i serveis uh, il·lícits, les màfies no s'engreixarien, no existirien possiblement o no existirien en la dimensió que han, que han acabat tenint. No? Per tant, potser un, un bon començament de recorregut és pensar en nosaltres mateixos, empatitzar una mica més amb el que és la legalitat, saber i saber veure els beneficis socials, individuals i col·lectius de la il·legalitat i després passar al territori més, més explícit de la criminalitat doncs per saber moure, conèixer els efectes que té sobre les nostres vides, és a dir, nosaltres perquè, bueno, Barcelona té, un, té evidentment, un, un context sociopolític molt diferent d'Amèrica Llatina o del de, reste d'alguns països europeus o africans o tal, però, clar, en aquests països les màfies condicionen la vida de milions i milions i milions de persones. Vull dir, tenen que veure amb l'abús, com hem vist, amb l'explotació, amb els mercats paral·lels, amb les justícies paral·leles. Llavors, bé, és, és... comencem per nosaltres mateixos, mica a mica, siguem més exigents amb les nostres governances. Eh, lluitar contra les màfies és també lluitar, és un pas previ, lluitar contra les corrupcions. Tots sabem que els processos d'aquests d'implantació, com en el cas o d'explotació, com en el cas de la marihuana, van superant diferents estadis. Ara ja hem arribat a la infiltració, a les administracions, en els cossos policials. Estem veient que l'índex de, de violència és molt superior cada dia, el de víctima. Llavors, bé, doncs ser exigents amb tots aquests possibles agents o, o connivents amb, amb la màfia també són maneres d'ajudar. O sigui, tenim moltes maneres sense exigència i amb el desinterès, eh, amb la visió aquesta de que les màfies són un problema doncs, de Mèxic, de, de, Colòmbia o de, o de Rússia, doncs nosaltres, els europeus, per exemple, no anirem molt lluny. Moltíssimes gràcies. Uh, hi ha un parell de preguntes a la sala. Eh, recordem tots plegats en qualsevol cas que per no uh, allargar-nos molt de l'horari haurem de ser preguntes molt concises i respostes també molt concises. Gràcies. Hola, eh, sóc treballadora social des de fa 23 anys a la casa, a la casa gran, i he passat per diversos centres. I hi ha una cosa que tinc molt clara per de moltes, eh, però aquesta és bàsica. Només tenim pobres a la presó. És a dir, a la presó, si més no a les que jo he treballat, només tenim gent desgraciada eh, que no dic que no cometin delictes. La majoria són culpables, o així ho ha dit un jutge o un tribunal, i per això representa aquesta noia. I dic representa perquè aquestes alçades de la vida doncs és prou difícil que m'ho puc creure pràcticament tot, ja, no? i en l'àmbit de la justícia ja ni parlar-ne. El tema és que Eh, les nigerianes que nosaltres tenim, per exemple, per tràfic de dones, que elles primer han estat les primeres víctimes, que després elles mateixes traen a altres nigerianes perquè hagan lo mismo que elles, que les parece lo més normal del mundo, aquestes senyores són les que nosaltres tenim a la presó. Però jo no dic que el company policia ni res de tot això. M'imagino que tothom està preocupadíssim per tot el que passa al nostre voltant, però no s'ha solucionat mai res. És a dir, sempre tenim els desgraciats que ja nacen aquí con una born per a ir a la prisió i els tenem tots i totes, però això mai puja. És a dir, no he sentit mai el desmantellament de cap banc nacional europeu, ni estadounidense, ni d'enlloc l'hagin, per exemple, l'hagin hagut de tancar perquè blanqueava diners de, la, de les armes, del tràfic de persones, del tràfic d'òrgans, de, de nada. Nosaltres treballem en un sumidero. Les persones que treballem a presó som el darrer recurs i pobre, perquè som poca gent per la quantitat de feina que tenim, per poder treballar amb el que ens arriba, que és puro material de derribo. I amb el que treballem amb tota la nostra voluntat, la nostra professionalitat i les nostres ganes. Per tant, més que una pregunta és una reflexió. ¿Por qué per què solamente trabajamos que los desgraciados? I a nades se ir més Per què només treballem amb els desgraciats i a ningú se li acut anar més en per veure què hi ha sota les catifes dels bancs? espanyol o dels partits de la... És a dir, per què ens omplim la boca sempre llamant a Rousseau i parlant de tot, i guardar la llibertat i la igualtat i totes aquestes coses que tots hem anat a escola, afortunadament, els que estem aquí, ja em penso, però que després ens en oblidem. Perquè és a l'últim reducte on pot arribar una persona. Bé, bueno, morir -se ser l'últim, clar, està, però em refereixo que la presó és el darrer. Llavors, per què sempre hem de parlar? Parlem de prevenció, Pero estamos hablando desde el sumidero. ¿Y hablamos de prevención desde el sumidero? Per mi això és una contradicció en les formes i, per tant, com a professional, penso que qualificada prou, eh, diria que alguna cosa no estem fent bé. Com a societat. Gràcies. Moltes gràcies. Estic segur que des de la taula hi hauríem molt comentaris, eh, el, però agafant la, la, la pròpia intervenció entenc que és una reflexió i com a tal és, és boga i pensem eh, i que, que la valorem. No sé si hi ha alguna altra pregunta concreta a la sala. Hola, bona. Sí, sí, encara tinc temps. Volia primer felicitar a tots els ponents per, bueno, per l'explicació de les vostres experiències. M'agradaria fer una pregunta al Luis Moreno. Hem ha explicat molt bé, m'agrada molt la teva ponència, has explicat una mica així com és la progressió, com succeeix, però jo no he acabat d'entendre eh, com arriben a vosaltres, com us arriben a la unitat. No? Has dit que treballava en col·laboració amb escoles, però no sé si d'aquí us arriben. Has dit també que és molt complicat que elles vagin a denunciar, no? perquè sovint eh, estan amenaçades o han amenaçat a les famílies. I jo no he acabat d'entendre aquells casos que us arriben, eh, com us arriben, Pues, yo, yo multas vagadas, tampoco, tampoco entiendo cómo arriban, porque yo, en la, en la situación de multas de las víctimas que tenían, no no de anunciar, no me atrevería. Pero bueno, multas pagadas arriba para lo que comentaba, el ¿eh? delitos eh, finales ¿no? del Código Penal. Entonces, una, una situación de agresión sexual al carro, una violación, si el profesional médico que la ten, el policía que la ten, eh, té certes habilitats per guanyar-se la confiança d'aquesta persona, potser li explica que, que l'han agredit però que l'han portat aquí per fer la prostitució, que ja no volia. I a partir d'aquí és quan comencem a treballar. Sí que de tant en tant hi ha víctimes que venen a, a la comissària a denunciar. Sí que hi ha, hi ha, organitzacions eh, no governamentals que es dediquen a donar servei a aquestes víctimes i una de les feines que fan és eh, explicar a aquestes víctimes que per iniciar un procediment policial i que puguem investigar a l'organització que hi ha darrere han de venir a la policia perquè normalment aquestes víctimes tenen a la policia com, eh, com un enemic potser perquè han passat per llocs on la policia no democràtica les han violat, les han pegat i de tot I, però ens costa molt que vinguin les víctimes per això comentava que una de les coses que més fem és sortir al carrer a buscar la víctima i a buscar en entorns eh, proclius a que hi hagin aquest tipus de víctimes. La finalitat d'explotació sexual i la prostitució estan molt lligades. Doncs eh, hem d'estar per aquí. L'explotació laboral i certs eh, comerços que proliferen molt a les ciutats estan molt, van molt de la mà. Doncs eh, treballem, treballem en, en aquestes coses. Però aquesta reflexió de com és que denuncien, jo la faig també moltes vegades. Perdó, deixeu-me fer una pregunta. Per part dels clients, rebeu denúncies o primeres informacions que us permeten trobar una pista d'un grup que es dedica a la, la prostitució o de persones digues, eh, forçades a prostituir-se? No. No, perquè... Clar, aquí parlem ja de... Seria obrir un altre meló, no?, la prostitució. Eh jo crec que tots eh, tenim clar o en un gran número de... O crec que tots tenim clar que una dona no es dedica a prostitució voluntàriament. Pot hi haver excepcions, hi ha casos, hi ha de tot. Però crec que no, que una persona vingui de Sud-amèrica amb 18 anys eh, a prostituir-se en un local o en un pis, que crec que ningú de nosaltres pensa que ho, de, ho, ha, ho, ha decidit voluntàriament, no? Ha, ha, ha decidit expandir el seu negoci o obrir, s'ha empoderat i, i viatjar a Europa a fer. No, clar que no. I nosaltres ho sabem. Eh, la gent que, consti, que consumeix prostitució és, és igual. Eh, informació a la policia no. Mai arribat. Sé que hi ha alguna pregunta més pendent. Només em permetre una cosa, que és que eh, hi ha molta informació al xat. Penso i que em perdonin les persones que, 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 que l'han fet arribar, que moltes de les qüestions que, estan plante que plantegen i han estat respostes, però n'hi ha dues molt concretes que si podeu contestar de manera molt concreta per vosaltres, Diego i Carlos. Una fa referència a si hi ha alguna mena d'informació sobre participació d'aquests interns de o incidents en presons d'altres països i que si teniu aquesta informació i la podeu fer servir. I l'altra, que entenc que fa una persona que està molt dintre del sistema, que posa de manifest determinades dificultats que pot haver-hi en tota la llei de protecció de dades a l'hora d'esbrinar o tenir accés a dades que poden ser rellevants per a tota aquesta feina que heu plantejat. Ara. Eh, en principi, respecte a la primera pregunta, si tenim dades dades comparatives d'altres organitzacions eh, penitenciàries d'altres països, doncs, eh, bueno, alguna referència tenim, de... però direm col·lateral perquè hem estat o estem desenvolupant una eina electrònica per a la gestió, precisament, de la recerca, fonamentalment. Mai de la, de la resolució, mai de la determinació d'un perfil, però sí de la recerca de dades i de la recerca d'indicis. Ah, hem tingut contacte amb alguns centres penitenciaris de la Gran Bretanya i en aquest sentit no podem, no podem tampoc dir si la, una, una, una estadística concreta. És sí dir, que els, els, estan treballant i que d'alguna forma eh, bueno, veuen una, un risc molt important en aquest sentit. Però no, no tenim més dades. Eh? Teniu en compte que la nostra, diguem, el nostre sistema, el nous, nou sistema d'intel·ligència penitenciària, doncs, portar... O sense sigui, estar en, en l'inici o en el desenvolupament del, del, del projecte. Mm. Respecte a la protecció de dades, és evident que és un tema que ens preocupa a tots, ja l'hem comentat abans, molt, molt ràpid, que, una de les garanties que nosaltres eh, tenim clara en el sentit de quan analitzem dades i quan analitzem criteris de risc i, i fent un perfil, doncs, evidentment, això ha, ha d'estar sempre sota la garantia de la llei de protecció de dades. I més encara, ara que tenim eh, una regulació específica en l'àmbit d'execució penal, que és la Llei Orgànica 7 del 2021, que precisament enfoca d'una forma més directa en el nostre àmbit, també en el policial. I eh, en aquest eh, hauríem de dir que eh, es, es parla de, dels perfils de risc en aquesta llei i eh, sempre sota la garantia màxima de la protecció de dades també és direm, bueno, valida, per dir una paraula una una mica més neutra, valida la possibilitat de a uh, portar a terme perfils de risc de qualsevol tipus d'identificat, sempre uh, duna forma com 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 tot el que respecta a la institució penitenciària sempre motivada prèviament, sempre motivada prèviament, el mateix que un corcoll el mateix que qualsevol de les mesures de seguretat que nosaltres, que el reglament preveu, nosaltres apliquem sempre sota la premissa d'una prèvia eh, motivació, en aquest sentit, i a més a més de la transparència d'aquesta motivació. Mm. Eh, com he dit al començament, l'eina que estem treballant precisament posa l'accent en el fet de que la comunicació que es produeix entre els diferents uh, òrgans i, i diferents organismes que d'alguna forma participen de la informació sigui absolutament confidencial, que no hi hagi cap tipus de filtració, cap tipus de pèrdua d'aquesta informació. Vale? Nosaltres també estem en contacte amb tot el, diguem, el programa de ciberseguretat de la Generalitat de Catalunya per encabir la nostra tasca en, aquesta, en aquests paràmetres. Doncs moltíssimes gràcies i disculpes mil per si hi ha algú que ha fet alguna pregunta al xat que no ha quedat del tot contestada. Accedim molt al temps. Moltíssimes gràcies als quatre ponents i penso que aquest accés de, de temps el que palesa és l'interès del tema i les inquietuds que desperta. Moltíssimes gràcies a tots. <coughs> Convido el professor Marc Balcells per fer la cluenda oficial de la jornada. Marc. Hola, molt bona tarda a tothom, senyores i senyors. Uh, prometo ser molt, molt breu per acabar la jornada a temps, així que moltíssimes gràcies a tothom qui ens acompanya avui, aquí a la sala, també a les persones que estan en el xat. Uh, i, I tot i que sé que això em prendrà un extra de temps, uh, volia donar les gràcies a tothom qui ha organitzat aquestes jornades, tant des d'aquí al Centre d'Estudis Jurídics com des de la Universitat. Antònia, moltes gràcies per l'oportunitat de, de poder dur a terme aquestes jornades amb ponents tan meravellosos. Moltíssimes gràcies a tots. Fasforo, Varese, Senyor Canal, etcètera. Gràcies a tothom i sobretot gràcies a tothom qui està aquí o online demostrant el seu interès per la matèria. Una cosa que a mi emocionalment, i ho he de dir des d'aquest punt de vista, emocionalment em fa molt, molt feliç d'aquesta jornada, és que eh, ja portàvem molt de temps a eh, volent tocar aquest tema i agafo les paraules a Marc precisament dient que sabem i som conscients que això desperta molt interès, quan en realitat quan parlem de delinqüència organitzada ens trobem davant d'una paradoxa molt gran tenim mil productes culturals que ens diuen què és o què ha de ser la delinqüència organitzada, sabem que com a producte cultural ven, sabem que són uns temes que preocupen els estats, però tot i així és molt complex poder arribar a determinar moltes de les dinàmiques que es donen en aquest camp. Nosaltres hem promès a tots vostès delinqüència organitzada transnacional i només que féssim un històric de tots els casos que de forma independent han anat sortint des de la xerrada del senyor Varese fins a la, senyal, a la, a la ponència del senyor Lluís Moreno, hem passat per Rússia, hem passat per Itàlia, hem passat per Somàlia, hem passat per Nigèria, hem passat per presons de l'Estat, etc. Per tant, és un gran monolit el del crim organitzat que està present de forma directa o indirecta en les nostres vides. Però de forma paradoxal, sapigué de quin color, quin tamany, la prevalença, la incidència d'aquest monolit és molt i molt complexa. És molt i molt complexa degut a unes problemàtiques que moltes vegades no es donen o es donen de forma molt més minimitzada en altres formes delictives, en altres fenòmens criminals. Per començar, un que sí que comparteix amb altres fenòmens criminals és l'absència de detecció. Però els explico clarament, sobretot des d'un de punt de vista d'estadístiques i de crime trends. Evidentment, moltes d'aquestes conductes estan fetes per no ser detectades com qualsevol altre crim de forma predatòria que ens pot passar a qualsevol de nosaltres en una ciutat. Però la problemàtica de la delinqüència organitzada és, per una banda, que com els hem dit, és moltes vegades transnacional i, per tant, des del punt de vista estadístic, és molt complex a saber on hem de situar cada conducta delictiva, una conducta delictiva que és molt complexa, que comença en un estat, que, comença, que acaba en un altre estat, o que fins i tot, com també deia el senyor Moreno, moltes vegades es dona aquí sense que hi hagi d'haver-hi la intervenció d'altres estats, però simplement perquè hi ha un element transnacional que està actuant aquí en el que des del punt des de la literatura criminològica parlem d'aquesta localització, no? aquesta barreja entre allò local i allò global. I una altra dificultat que també es dona és precisament que són conductes que precisament es, es, es distingeixen d'altres tipus de delinqüència perquè són contínues en el temps. És a dir, aquestes organitzacions, com deia el professor Barés, des del principi, no han nascut per ser una flor que du a terme una determinada conducta delictiva i s'extingeix, sinó tot el contrari. En moltes de les definicions, i ara parlaré d'aquest tema, eh, pràcticament l'element de continuïtat es dona com a un dels criteris per poder dir estem davant de delinqüència organitzada. Precisament he saltat a la segona problemàtica i és que una de les criminòlogues que ha estat estudiant aquests temes, Bear, parlava precisament de que hi ha una autèntica indústria de les definicions del que és i el que no és criminalitat organitzada. És a dir, ella en un dels seus articles parla de que de definicions de tipus acadèmic n'hi ha més de 300. Uh, per exemple, un dels uh, acadèmics que també estudia aquest tema, que és en Claus von Lampe, uh, té una pàgina web en la qual recull de forma enciclopèdica definicions, ja siguin per organismes, ja vinguin d'un determinat estat, etc etc. Aquí no estem parlant d'una cosa tan senzilla com un furt, com un robatori, en el qual en molts a, a organismes europeus, internacionals, podríem arribar des del punt de vista penal, legislatiu, polític o criminal, a decidir què és un furt, què és un robatori. Aquí estem parlant d'un monstre, moltes vegades literàriament se l'identifica com una hidra amb molts caps, en el qual les conductes són molt variades. Això vol dir que cada grup organitzat respon a la realitat d'un espai, d'un moment, respon a la realitat d'un determinat país, d'una determinada cultura, etc. Per més que comparteixo la idea del professor Farese de que l'element cultural és un element a tenir en compte, però que tampoc ha de ser l'element bàsic que defineixi aquestes conductes. I, per tant, arribem a la problemàtica que, des del punt acadèmic, des del punt legislatiu, des del punt de forces policials, des del punt de tot el sistema penal, sigui aquí o sigui a nivell internacional, és molt difícil arribar a una definició que de forma cohesiva anexioni aquest gran fenomen que anomenem delinqüència organitzada transnacional. Per cert, parlant de definicions, no ens oblidem que tot i que aquesta problemàtica ve ja investigada de fa temps. Recordem a les persones que feien recerca a l'escola de Chicago, recordem a les persones ja que als anys 50 investigaven la màfia americana, etc etc, Donald Cressy, etc. Um, la definició internacional que va donar les Nacions Unides a través de la Convenció de Palerm, que és el protocol de delinqüència organitzada transnacional, aquesta definició és de l'any 2000. Per tant, és a dir, no només és complex arribar a una definició, sinó que a més hi estem arribant tard, perquè la potestat que tenen els organismes, que té el joc democràtic, és molt més lenta que la capacitat que té eh, la delinqüència organitzada en arribar a llocs, en inventar noves formes de mercat, etc. Al llarg de la sessió d'avui hem estat parlant molt de Covid, per exemple, tot i que de forma tangencial, però han anat sortint exemples i tots sabem com un grup organitzat és molt fàcil d'adaptar, sobretot si també està off i online, pel que sigui des de punt de vista de ransomware d'hospitals, de dades d'hospital, de tràfic de medicaments, etc. En aquest sentit, tenen, tot i que aquest sigui un missatge negatiu, la partida guanyada de fa molt temps. Hem parlat també de treball de camp, hem parlat d'etnografia i hem parlat d'una necessitat de recerca empírica, sòlida, amb metodologies que moltes vegades són complexes, és a dir, quan parlem d'una etnografia no parlem de la típica etnografia que podem fer amb grafiters, per exemple. Fer etnografia amb persones que són membres del crim organitzat o que es dediquen a activitats que poden ser atractives pel crim organitzat és molt complexa perquè implica haver-les de trobar sense posar-se en risc, haver de treballar molt bé un camp on du a terme aquest treball de camp, etcètera i per tant és molt complexa. Des del punt de vista quantitatiu ja hem anomenat que la problemàtica del fet que sigui una activitat longitudinal al cap del temps perquè exigeix continuïtat i també que sigui una problemàtica transnacional fa molt difícil tenir dades estadístiques quantitatives ja em van dir que també ha sigut convidat i ponent en aquestes jornades altres, en altres ocasions, va intentar arribar a una mena d'índex per determinar quines són les variables més rellevants en un estat per determinar la implantació del crim organitzat, com per exemple, números d'homicidis no resolts. Però tot i així, només estarem arribant a una aproximació. Per què? Perquè si recordem aquesta trifecta, que són una mica les dades criminològiques, sabem que policialment, com ha dit el senyor Moreno, és molt complexa. Sabem que des del punt de vista victimològic, tot i que deixar una empremta molt forta en les víctimes, és molt difícil que aquestes víctimes arribin a poder denunciar determinades activitats i, evidentment, des del punt de vista dels autors, com estàvem comentant amb el professor Varese, fer entrevistes, fer treball de camp, és difícil hi ha problemes de seguretat, hi ha problemes de comissions ètiques, etc etc. Tot i així, tota aquesta problemàtica, si una cosa ha deixat clara les intervencions de tots els ponents d'avui, és que és terriblement transversal pràcticament jo mai he vist una sessió on tots els ponents estan tan ben coreografiats i sembla que anem tots amb un únic fil. Però des del començament, des de la recerca acadèmica fins al que implica la tasca del periodisme en parlar d'aquests temes fins a les problemàtiques penitenciàries o policials, podem veure que és una fenomenologia delinqüencial que va molt més enllà de tots nosaltres. És a dir, és terriblement transversal i en moltes de les nostres vides, ja sigui de forma directa o indirecta, hem estat en contacte, sapiguent-ho o no, ja sigui per temàtiques de corrupció, ja sigui per temàtiques de el que seria consum de substàncies, de determinats vicis, etc etc. És una recerca que és molt important que continuem a partir d'aquí perquè, com dèiem abans, també és una dicotomia off i online. És a dir, és un tipus de criminalitat que, eh, el joc online li ha anat molt bé i moltes vegades no cal tampoc tirar de tòpics pensant que determinades conductes eh, online són terriblement secretives. Una de les coses que comentàvem al professor Barés és que, per exemple, companys meus d'òrgans policials que es dediquen al tràfic eh, de patrimoni cultural em comentaven que això avui en dia no fa falta ni fer-ho en un tip web perquè és facilíssim de fer en plataformes que estan totalment autoritzades on podem estar comprant qualsevol altra cosa a més de patrimoni arqueològic. Per tant, com podran haver vist, tant des d'aquí com des de uh, la versió online d'aquest acte, és una problemàtica molt seriosa i vull acabar aquesta breu intervenció fent precisament o trencant una llança per aquest tipus de recerca, sobretot quan veiem aquesta comparativa entre assistir per exemple, a conferències internacionals on hi ha molts panells dedicats a aquest tema o a vegades assistir a conferències aquí on pràcticament aquest tema no és mencionat. A vegades sembla que la nostra problemàtica delinqüencial comenci i acabi a casa quan això ja sabem que fa molt temps que no és així. Però crec que aquest és un primer pas, és un gran ecosistema en el qual totes les persones implicades, acadèmia, sector públic, han d'intentar ajudar-se al màxim en poder determinar el que dèiem abans, no? de quin color, quines són les dimensions, quina forma té aquest monolit que coneixem com a delinqüència organitzada transnacional. Esperem, per tant, que aquesta jornada que ens fa tanta il·lusió i que estem a punt de clausurar sigui un pas en aquesta direcció i només per l'atenció que han demostrat tots vostès, ja sigui des d'aquí o de forma uh, via streaming, uh, esperem doncs que això sigui un, un, un ratge llum en un futur molt prometedor. Moltíssimes gràcies a tothom. Antònia, Josep Maria, no sé si voleu dir alguna cosa per clausurar les jornades. Doncs moltes gràcies per l'atenció que totes i tots vostès han demostrat. Esperem retrobar-nos l'any que ve amb un altre tema que també sigui del seu interès, tant del sector públic com dels alumnes, etc. Gràcies.